Molt bé, doncs gràcies novament. Si algú encara no em coneix, jo sóc el Marc Torres, de l'àrea d'estratègia digital i innovació d'aquesta casa. Som, entre altres coses, fem coses web amb geoinformació, prototipem prototips, valgui la redundància, i el nostre buc insígnia és Instamaps, que jo crec que tothom més o menys ho coneix, però no potser ho coneixeu, però no potser tothom ni sap ben bé què em pot fer ni sap totes les possibilitats que hi ha, d'acord? Si no m'equivoco, esteu veient esteu veient la... Espera. Deveu estar veient la meva pantalla, espera, que ara l'he desfet, d'Instamaps. Si no és així, els meus xivatos, David i Salva, em dieu, no és així. Però entenc... Ah, és així, perfecte, ja m'ho estan xivant. Doncs llavors, Instamaps, ja ens hi posem. Doncs bé, Instamaps és una eina que és de tots els que m'esteu escoltant, perquè al final, sense les bases cartogràfiques, tant les topogràfiques com les geològiques, com totes, aquesta eina seria ben poca cosa. És una eina basada amb la cartografia que entre tots produïm i amb tots els serveis que produïm més enllà de la cartografia, com el geocodificador, per exemple, o com conversors de dades, de projeccions, etcètera, etcètera, etcètera. Sí? És una eina que no està pensada pel públic professional, però és que el cert és que molts professionals també l'utilitzen quan han de fer coses senzilles. Les coses que fa Instamaps, doncs és molt ràpid connectar-te sense entrar cap programa, fer-la i sortir. Sí? Però sí que és cert que en realitat Instamaps està pensat per un públic sense grans necessitats d'informació, no, d'informació geogràfica, tots en tenim, de fer coses no necessiten un sistema d'informació geogràfica, sinó que senzillament necessiten una eina que els hi permeten mapificar la informació que tenen i posar-la directament en el web i poder-la compartir, difondre, etc etc. S'ha demostrat que és una eina que s'utilitza molt, sí, ara ho veurem una miqueta, i de diferents perfils ho estan utilitzant, tant de l'àmbit excursionista com de l'àmbit de l'administració, com ara a les escoles, s'està utilitzant tant que fins i tot hem fet un afegitó, que jo us explicaré, perquè els mestres ho puguin compartir a l'aula, etcètera, etcètera, etcètera. D'acord? Molt bé, estic ja, ara sí que hi entro, estic ja a la homepage d'Instamaps. La homepage és la pàgina d'arribada d'una web. Instamaps és un programari web. Què vol dir això? No és un programari desktop que estigui instal·lat en el nostre ordinador, sinó que és un programari que quan nosaltres entrem a www.instamaps.cat, allò es carrega en el nostre navegador. Sí? El nostre navegador s'utilitza com a interfície d'usuari d'aquest programari. Sí? Què té de bo i què té de dolent? Pues una mica ho anirem veient, però ja puc deixar algunes propostes del que anirem veient. Una és que, evidentment, en el web encara no hem arribat al potencial del desktop, per tant, no podem competir, no podem fer la guitza en quant al processament en els programaris desktop de sistemes d'informació geogràfica. Instamaps tampoc vol ser un sistema d'informació geogràfica, ho deixo així de clar, el que passa que sí que al final és un petit sistema i llavors moltes vegades doncs, hi ha aquesta cosa de si sí o si no, doncs jo diria que millor que ho deixem en el no. Sobretot perquè vivim en el web i no en el desktop. Llavors tenim les dependències i les virtuts del web. Les virtuts són la connectivitat, sí, podem connectar amb tot el que estigui connectable a internet. Les deficiències, doncs, són que si la xarxa no és prou bona, si el navegador no està actualitzat, etc etc, doncs passen coses. Sí? Bueno, ens passaran. Avui mateix intentarem que ens en passin, perquè sempre dic quan presento que quan ens en passen, és quan em passen a mi, llavors l'usuari, quan s'hi troba, doncs, ja sap com ho vaig solucionar. Vull dir que està bé. En tot cas, anem a fer mapes. Avui la jornada d'avui la presentem de manera que intentarem... Jo em mouré amb bastanta rapidesa per l'eina, perquè molts de vosaltres potser heu treballat amb ella, però altres no. Per tant, intentarem no deixar fora de joc els que no.
però evolucionarem molt de pressa perquè els que ja han utilitzat l'eina doncs en triguin també rendiment. Tal i com ho hem pensat, deixarem les preguntes pel final. Al final tenim mitja hora per fer preguntes, perquè moltes de les preguntes que us aniran sorgint doncs les anirem resolent amb el discurs i les que no, doncs no parlem, tant de l'àmbit del propi de l'eina, coses que em voleu preguntar de Marc, i jo tinc aquest aspecte i com ho podríem... Què podria fer amb Instamaps? És l'eina, no és l'eina, etc etc. Això ho podem fer a posteriori. Molt bé, doncs dit tot això, Instamaps, una eina web, aquí hi ha l'última explicació de l'última xerrada que vam juntar 400 mestres, interessantíssim. Instamaps a l'aula va prenent sentit. Tenim aquí una pàgina on ens informen d'una sèrie de mapes i informació aquí sota pensada pel SEO de Google perquè ens indexi a dalt de tot quan algú cerca Instamaps, mapes, Catalunya, etc etc. Dos botons, en realitat només dos botons, dues accions a fer des de la homepage, una anar a la galeria de mapes. Pels que no hagueu encara utilitzat Instamaps, doncs la galeria de mapes és una font d'inspiració, de veure què es pot fer i què no es pot fer. Veureu que hi ha mapes temàtics, que hi ha mapes de calor, que hi ha mapes excursionistes, que hi ha tota mena de... que hi ha tota mena de programes. David, aquest gest anava per mi? No anava per mi, d'acord, perquè tinc un xivato que em va dient que tot funcioni bé. Ara em diu que tot funciona bé. Molt bé, noteu que Instamaps hi ha 6.804 mapes disponibles. Aquests són els mapes disponibles a la galeria d'usuaris pública, la gent que ha decidit que vol publicar el seu mapa a la nostra galeria. Sí, però són només el 5% dels mapes. Això vol dir que el 95% dels mapes són privats, poden estar fins i tot protegits en contrasenya, per tant, el volum de mapes d'Instamaps és molt important. Molt bé, us convido a veure'ls. Si cliqueu a sobre del thumbnail, entrareu a qualsevol mapa i podeu treballar i visualitzar les possibilitats veient mapes. En tot cas, jo el que vaig a fer és crear mapes per ensenyar-vos realment les possibilitats. Molt bé. Barra de dalt d'Instamaps, possibilitat d'anar a aquesta galeria pública de mapa on som, el blog d'Instamaps, que és una part del beta portal d'aquesta casa, on tenim propostes i maneres de fer receptes de com fer certes coses, canal de vídeos d'Instamaps, més de 20 vídeos penjats a la web de l'ICGC, els facs, 60 facs per si teniu preguntes, aquí el teniu, i el contacte instamaps@icgc.cat, sempre que ens vulgueu preguntar alguna cosa. Anem-hi, doncs, anem a fer mapes, intentarem fer-ne 4, vale? Ja veureu que el primer ens costarà una mica més de fer, serà una mica lent, però anirem més i més de pressa cada vegada. Molt bé, això que s'hi sembla la galeria pública d'Instamaps no és la galeria pública d'Instamaps, sinó que és la galeria meva privada. Aquí són els mapes que jo com a usuari d'Instamaps he anat fent. Sí? Aquí diu que tinc 1.008 mapes d'Instamaps, aquí 1.018 mapes d'Instamaps, que aquesta és el link a la meva galeria privada, per si el vull compartir amb algú. Sí? I aquí jo tinc diverses opcions. Per exemple, si veiem els mapes que he fet, aquest, amb aquest nom que no li he posat, perquè segurament és una prova, doncs jo podria fer, anem-ho a fer amb un que jo tingui creat, aquest mateix, el mapa de les persones ateses pels serveis socials. Sí? Si jo clico en el thumbnail, doncs el que vaig és realment a veure el mapa acabat. El mapa acabat vol dir que es consumeix en el visor del mapa d'Instamaps. Una cosa és l'editor, que és on jo produeixo el mapa, i l'altra és el visor, que és on la gent, els meus usuaris del mapa, consumiran aquest mapa, d'acord? Aquí tenim aquest mapa, que es tracta d'un tema de serveis socials, amb una informació del mapa i amb una llegenda que podem activar i desactivar, sí, bé per capes o bé, ja ho anirem veient, per intervals, si vull activar aquesta, desactivar aquesta, o senzillament deixar alguns intervals dels que hi han creats, d'acord? Bé, si jo clico a qualsevol punt, doncs la informació referida a aquest polígon, en aquest cas, en aquest municipi, que és Castellà, del Vallès, doncs s'obre la info window, la finestra d'informació, i me la dona. Tanco aquest mapa, només era per explicar-vos que clicant al thumbnail vaig al mapa en mode visor. Si jo entro en aquest llapisset, vaig al mapa en mode editor,
puc continuar treballant el mapa. No ho faig perquè ara ho farem repetides vegades. Homenets, aquesta icona d'homenets, permet treballar col·laborativament amb fins a 10 usuaris. Col·laborativament no vol dir sincrònicament. Instamaps no és sincrònic, bloquegem fins que un usuari no surt, no pot entrar l'altre. No hem pogut desenvolupar això, que tampoc és una cosa de les més utilitzades. Recuperar els enllaços, senzillament ens dona els enllaços en mode visor o a l'iframe si vull consumir aquest mapa amb un blog o amb una web. Possibilitat de clonar un mapa, si algú, amb aquest botó, si algú té un mapa que només té 5 capes i cada el següent que ha de fer també té 5 capes però només n'ha de canviar una, doncs li estalviem aquest procés, clona el mapa, canvia una única capa i pot continuar treballant. Posar públic o privat el mapa a la galeria pública, esborrar definitivament el mapa, hi ha un warning que diu segur, però si dieu segur és segur i per tant s'esborra. I finalment aquesta nova opció que fa 15 dies hem habilitat, que són els mapes a l'aula, els mapes didàctics, on un mestre pot clonar tantes vegades com alumnes tingui un determinat mapa i així els usuaris després individualment poden seguir treballant aquest mapa. D'acord? Doncs això, i possibilitat de donar un like. Doncs això són les diferents possibilitats que tenien en cada un dels mapes des de la galeria privada de mapes, en aquest cas la meva, on estic. Si no teniu usuari, evidentment us heu de fer un usuari, però fer-se un usuari d'Instamaps és senzillament posar un correu electrònic i un nom d'usuari, així que cap problema. Molt bé, aquestes són les explicacions generals de l'eina. Anem a fer el primer mapa d'Instamaps. Ja començo a veure, disculpeu-me. Molt bé. Ara sí estem a l'editor. Ja no estem al visor, ja no estem veient un mapa, sinó que estem a l'editor de mapes d'Instamaps, on podrem fer el nostre mapa, on podem treballar la nostra informació. D'acord? Aquí hi ha 4 botons, de fet n'hi ha 3, perquè un només col·lapsa la resta, sí, el blau fort només col·lapsa la barra. En groc estan tot el que són les eines pròpiament de treballar. Crear informació geogràfica, o sigui, dibuixar aquí, sí? Pujar dades que ja estan creades des d'arxiu, des d'un arxiu que està al núvol, farem exemples. Des de dades externes, un servei BMS, un servei de dades obertes, en farem exemples. El seguit de les meves capes, com que Instamaps és una eina web, tot ho emmagatzema en els servidors d'aquí de l'ICGC i, per tant, si algú ja té una capa que ha pujat per un mapa, la pot recuperar per un altre mapa senzillament clicant en el nom de capa en aquesta opció. Estils, possibilitats de fer diferent estilització de la informació. Una cosa és situar punts i l'altra és fer que aquests punts parlin, no? Podem fer un mapa coroplètic o podem fer simbologies per mides, per bombolles, per, en funció de la informació i el que volem explicar d'aquesta informació, doncs fer-la parlar. El mapa és narrativa, el mapa és discurs, doncs aquí tenim les eines. Sí? I finalment tenim unes operacions geomètriques, que aquí són aquelles operacions, aquí és on Instamaps s'hi sembla més amb un sistema d'informació geogràfica, perquè té aquestes possibilitats d'operacions geomètriques. El que passa que el que és cert és que, malgrat es poden fer, el volum d'informació amb què es poden fer és molt limitat. No és un sistema d'informació geogràfica que resideix en el desktop, és una petita eina web que pot fer amb volums petits d'informació doncs totes aquestes opcions. Sí? Alguna d'elles les utilitzarem. Doncs parlàvem de botó groc, eines de fer estilitzar el mapa. I un botó molt important, que és el desar publicar, que ja el veurem. Aquest botó és molt important. En verd, què tenim en verd? Doncs tenim els elements del mapa. Les capes, la llegenda, els fons cartogràfics que jo hi vulgui posar, la possibilitat d'exportar aquest mapa. Sí? Aquí ho anirem treballant mentre anem fent mapes, doncs són tots aquells elements que són importants en el mapa. Sí? Possibilitat de veure en 3D, que això ho hem de perfeccionar una miqueta perquè ens han canviat una cosa i ho hem d'acabar de millorar. Però bueno, aquí tenim els elements. Instamaps funciona per capes. Ara mateix no n'hi ha cap de creada, però com QGIS o com ArcGIS, doncs funcionen per capes. Ara ho anirem veient. Per tant, botó groc, botó verd i el blau claret senzillament és un cercador de topònims, és un cercador de coordenades, tant geogràfiques com ETRS 89 UTM,
com també podeu posar noms de parcel·les cadastrals, el codi de la parcel·la, Instamapa ens ho situa en el mapa. Ho veurem. Sí? Noteu que aquí hi ha la possibilitat de recuperar una informació, que us expliquem en quins formats i de quina manera ho podeu deixar. Ho podeu utilitzar. També podeu posar una adreça i utilitzem llavors un geocodificador dels que nosaltres treballem, doncs, per poder donar aquesta resposta. Molt bé. Botó groc, botó verd és una cosa que anem canviant permanentment, elements del mapa, eines del mapa, sí. Us faig notar doncs, que Instamaps és una eina que, malgrat l'ICGC, som productors de cartografia a Catalunya, és una eina global perquè les necessitats nostres són globals i podem fer mapes de tot el món. Allà on no arriba la nostra producció de cartografia, doncs nosaltres complementem els nostres mapes amb els mapes de OpenStreetMap, que sabeu que és la Viquipèdia dels mapes, una base feta col·laborativament, sí, entre molta gent, que s'ha evidenciat doncs, que pues, el valor el té, i en empreses com Mapbox o Cart o tantes altres que utilitzen aquesta base cartogràfica com a fons, sí, perquè malgrat no és homogeni sobretot el territori, és prou bona com per ser considerada una base de referència. Per tant, aquí que veieu una mica el contrast, és un contrast una mica que ja el busquem perquè es diferenciï la nostra informació de la d'OSM, però en tot cas és contínua la informació i es pot utilitzar. Noteu que estem utilitzant una base cartogràfica estilitzada d'una manera que no és la que més tenim per referència, més al cap de la nostra pròpia del cartogràfic. Si vinc al botó verd i vinc a fons, jo sempre puc posar el mapa topogràfic, sí? El nostre, els que generem nosaltres, escala 4 milions, 1 milió, fins a 250.000, i després segueixo entrant. Aquesta és la piràmide, ja parlarem, aquest és el 25.000, la piràmide cartogràfica, i ja estic entrant a la base dels 5.000 que estem molt acostumats a veure i identificar com a nostre propi. Sí, també podem posar l'ortoimatge, aquesta mateix, que també sempre té el millor nivell de detall i actualització, o també tenim un fons, el fons geològic, o un fons administratiu, que en determinats nivells doncs és municipal, en altres és comarcal, etc etc etc. Sí, veureu que hi ha diversos formats, ja ho anirem veient a mesura que anem treballant. Pels amants de les projeccions, Instamaps és una projecció pseudo-Mercator, treballa amb una Mercator, sí, amb el bo i el dolent de la Mercator, ja sabeu que és de forma les àrees, sí, Groenlàndia és enorme, en realitat és un terç d'Austràlia, però el cert és que és l'estàndard de facto amb què treballa Google Maps, amb què treballa OSM i amb què treballen totes les eines web. Sí, té una sèrie d'avantatges, el fet que sigui rectangular, entre els paral·lels 85 nord i sud, doncs, funciona molt bé per transmetre les petites teseles, rajoletes de cartografia en què ens transmet la informació en el món web. D'acord? Senzillament això és una curiositat. Molt bé, vaig a mapa topogràfic, començarem per aquest mapa topogràfic, ens n'anirem a la zona de a la nostra, a Catalunya, ens focalitzarem aquí i començarem a treballar el primer mapa. El primer mapa que farem és un mapa on crearem informació geogràfica de zero, sí? Per exemple, podem crear, aquí tinc, a dibuixar, botó groc, dibuixar, estil de punts, estilitzar línies o crear polígons, sí? Puc fer cada un d'aquests exercicis. El que farem és aprofitar, doncs, farem un mapa excursionista, ens anirem a voltar, us proposo, per la Serra de l'Obac, i d'aquesta manera anirem veient les diferents opcions de crear informació geogràfica amb Instamaps. Després utilitzarem altres mapes pues, per veure informació ja creada i que està en un arxiu, o per veure informació creada que està en el núvol, o des d'altres fonts d'informació, fins i tot des d'APIs de consum d'informació geogràfica. D'acord? Doncs vinga, anem a fer aquest mapa i aquest mapa es dirà Camins de l'UAC. Camins de l'Obac. Camins de l'Obac. Acabo de posar el nom del mapa aquí. Sí? I ara el que anem a marcar és una sèrie de punts. El primer posarem el Montcau perquè és l'entorn del que girarà el nostre mapa. Molt bé. Noteu que Instamaps, per defecte,
Quan entres a Instamaps ens proposa una sèrie de coloraines per la nostra informació que crearem, però a nosaltres no ens agrada el verd perquè al final verd sobre verd, si es tracta de muntanya, serà poc visible, per tant agafarem i direm que en respecti aquest pinxo però el posi vermell. Podríem incloure alguna mena d'icona a dintre, canvio, i ara mateix jo ja tinc aquest punt en vermell. Tots aquells punts que ara treballi aniran sortint en vermell fins que no ho canvi. Ja veurem després que jo puc canviar també un per un aquest punt en un altre lloc, eh? Però ara mateix anem a crear una sèrie de punts. Molt bé, des d'on els crearé? Doncs jo podria agafar i navegar aquí, podria ser una proposta, i navegar aquí, veig que hi ha la Mola, Sant Vicenç, el Montcau, el tinc aquí. Doncs molt bé, aquesta és la primera manera que jo tinc de navegar, sí? Aquí tenim el Montcau, 1056, i aquí tenim doncs, el Coll d'Estenalles, no? Doncs molt bé, doncs ara farem una excursioneta que començarà aquí al Coll d'Estenalles. Per tant, jo puc clicar sobre el punt, senzillament clicar, i fer clic, un segon clic, aquí, en el pàrquing del Coll d'Estenalles, que és on començarem nosaltres la informació, l'excursió, perdoneu, l'excursió i el mapa, tot plegat. Instamaps ens demana que li donem un nom a aquest mapa. Anem a posar-li cap a punts. Tots els punts els concentrarem aquí, d'acord? Noteu que Instamaps ja m'ha situat un punt i em proposa omplir certa informació d'aquest punt. De moment li he dit punt 0, però jo canviaré aquesta informació i posarem aquí Coll d'Estenalles. Estenalles, clic un verd, aquí podríem, torno a obrir clicant, aquí podríem també utilitzar aquesta descripció doncs per posar una fotografia, per ficar un text, etc etc. I noteu també que directament pel fet d'haver clicat aquí em dona tant la latitud, la longitud i la cota. Per simplificar, atès que Instamaps és una eina global, sí, nosaltres mostrem només aquestes coordenades perquè són més útils per tothom que fa cartografia global sobre el món. Però veurem després que hi ha la manera també de recuperar les coordenades UTM oficials per si us és convenient, sí? El problema és que la CTRS 89 estan pensades per Europa, no per tot el món. Instamaps és una eina global, sí? Per tant, al final nosaltres gairebé ens és més pràctic treballar amb les clàssiques geogràfiques que amb les oficials, eh? Però no hi ha problema per convertir d'una a l'altra i obtenir-les finalment totes. Molt bé, ja tinc el primer punt situat, que és aquest del Coll d'Estenalles. Sí, vaig a tancar. Anem a situar el segon. D'aquí partirem. Anem a situar el segon i el segon el situarem d'una manera diferent, no clicant sobre el mapa, sinó amb el cercador. Sí, aquí tenim un cercador que abans us anunciava, que entre altres té els gairebé 300.000 topònims de la nostra base toponímica. Montcau, perdoneu-ho. Montcau. Cerco. I molt bé, aquí em dona diferents Montcaus, el de Gelida, Tagamanent, Montcau Amura, doncs deu ser aquest. Noteu que entre parèntesis diu ICGC perquè es correspon a la nostra base de topònims, però per la resta del món, però també per Catalunya, on no tenim la nostra pròpia base, sí, utilitzem també una base que es diu Nominatim, que és la que correspon a OSM, OpenStreetMap, d'acord? Nosaltres ara li diem Kemura. Molt bé, i ara podríem escollir si aquest punt el volem situar en una capa diferent o a la mateixa capa punts. Deixarem que sigui a la mateixa capa punts, sí? Ja tenim un segon punt afegit, tanco aquí, i aquí editaré per dir que senzillament deixi Montcau, perdona, no la descripció, ja m'està bé també, sinó que el que ho faré és en el nom, també ho editaré perquè senzillament digui Montcau. Montcau sense coma. Molt bé, ja tinc dos punts, sí? Noteu que aquest punt jo el podria canviar també, aquest punt el podia canviar clicant sobre la mateixa geometria punt i aquí que se m'obre la informació geogràfica també se m'obre la possibilitat de canviar el punt de capa, sí? D'estilitzar el punt de manera d'un color diferent, per exemple aquest el voldria posar en blau, sí? Perquè es noti que és el meu objectiu. Aquí canvio, noteu que ja s'ha canviat aquí en blau el que és el Montcau. Puc desplaçar el punt, si el punt no està exactament on jo volia, mireu, en Montcau, mireu,
com que som així d'aquesta manera, nosaltres el desplaçarem, entrat en edició, i el posarem ben bé a sobre del vèrtex geodèsic que hi ha aquí dalt del Montcau, clico fora i ja ho tinc fet, d'acord? He pogut editar, podria esborrar una geometria, un punt, una línia, puc consumir en mode taula aquesta mateixa informació, ara és molt escassa, però noteu que jo puc consumir això així, d'acord? Noteu que aquí tinc diferents possibilitats. Una és aquest ull, aquests ulls, sobre cada un dels noms de les columnes. L'ull el que fa és que no mostri aquesta informació a l'usuari. Sí? A l'usuari final no veurà aquesta informació, doncs perquè m'interessa tenir-la en el mapa, però potser no m'interessa que la vegi l'usuari. Sí? Les altres icones, doncs, és esborrar la columna. Informar Instamaps, que és un camp de fotografia, si és que no acaba amb JPG, PNG, algun dels formats clàssics, que això ja ho interpretem nosaltres, i aquest pinxet d'aquí, aquesta icona, ens permet dir que aquest camp conté enllaços a icones, de manera que Instamaps, a part de treballar amb les seves icones, pot treballar amb altres icones que estiguin en algun lloc accessible des del web. Veieu? Molt bé. Doncs això, jo podria aquí cercar elements, podria posar Montcau i m'apareixeria Montcau. Una de les coses que puc fer també és demanar quin és el camp principal. El camp principal ens va molt bé per quan, per exemple, tenim moltíssims punts, ara mateix no és el cas, i se solapen entre ells, doncs quan clico jo en un punt i en realitat he clicat sobre dos punts, aquí em dirà, pues, compte, he trobat un punt sobre, en aquest clic que fa és el Coll d'Estenalles i un que es diu Montcau, no? I llavors jo puc discernir quina informació puc veure, perquè si ho deixo un nom de la capa el que em sortirà dues vegades és punts, punts, d'acord? Doncs aquí el més representatiu és nom. Aquí podria afegir jo un camp, d'acord? Jo puc aquí afegir i dic, ostres, Marc, jo el que vull és posar una fotografia, exacte, un camp fotografia, i així tindré un camp per posar aquesta fotografia. Noteu que aquí també podria recuperar les coordenades UTM, senzillament fent això, Instamaps es tancarà i la propera vegada que obri la taula obtindré les coordenades UTM ETRS89, aquestes que ara tinc senzillament amb geogràfiques. D'acord? Doncs li dic que vull un camp nou, que es digui fotografia, sí? I en clicar sobre el punt, quan obro aquí i activo aquesta, perdoneu, no, longitud no, i activo el camp fotografia aquí, sí? Que ara el podia complementar, de fet ho anem a fer, l'activo i anem a buscar una fotografia a qualsevol lloc d'internet del Montcau. Les fotografies d'Instamaps han d'estar accessibles en algun lloc obert, sí? Podria ser, per exemple, una d'aquestes que estem estirant ara mateix, però també podria ser una que estiguessin al Drive o que estiguessin al SharePoint, a algun lloc que nosaltres tinguem, eh? Anem a obtenir la fotografia. També ho vull fer perquè serà la manera de mostrar-vos. Aquesta està trigant una mica en obrir-se, ja la tenim aquí. Això no és pròpiament la fotografia, sinó que seguim amb una pàgina web, que a més és molt lenta de carregar. Sobre la fotografia li dic obre la imatge amb una nova pestanya i sembla que aquí sí, perquè acaba amb JPG aquest enllaç. Aquesta és pura i dura la fotografia, que és el que volia. Ho he fet botó de la dreta i he anat obrint. Moltes vegades les fotografies estan en visors de fotografies, no ens mostra directament l'arxiu. Doncs aquí a Montcau, edito aquest camp, dic això, control V baixa, ja tindria aquí posada la fotografia, d'acord? Tanco la taula, clico sobre el Montcau, i veieu que la fotografia ja hi és. Sí? Pues molt bé. Instamaps, podeu ficar vídeos, imatges de Street View, sorolls, arxius de so, etc, etc, etc. D'acord? Pues molt bé, ja anem treballant això. Anem a col·locar un tercer punt, senzillament, sí? I aquest tercer punt també el podríem col·locar per coordenades o per toponímia. Anem a posar un punt aquí a els òbits, que és una zona... No, els òbits, sí. Els òbits, també un lloc. Aquí tenim, hem trobat els òbits tant a la nostra base com a la base del nominàtim. És punts, d'acord? Ja tenim aquí afegit a la capa punts.
Aquí, els hòbits. Ja tenim aquí el tercer punt. Els hòbits de mata de pera, editem això, esborrem mata de pera i cliquem en el botó verd. D'acord? Si noteu a les capes, doncs la capa punts ara té 3 punts. Com ho sé això, a part de que ho veig, doncs aquí noteu, up, 4 punts. Jo crec que aquest l'he clicat dues vegades perquè alguna cosa havia succeït. Deixeu-me veure una cosa. Si clico aquí, obro una de taules, els hòbits i mura, exacte. Aquest se m'ha duplicat. Bon camí per dir esborrar, bon moment, i esborro aquest punt. Ha passat una mica de màgia, torno a posar punts. Perfecte. Ara sí que hauria de ser que... Molt bé. Noteu que a vegades... Ara tinc tres geometries, en teoria. Anem a veure si és cert. Ara tinc tres geometries, que són les que jo volia, sí, però el navegador em marca com si en tingués una quarta. En el món del navegador hi ha una tecla màgica per quan passen aquestes coses, que no funciona només per Instamap, sinó que funciona també doncs, per qualsevol eina que resideixi, que treballi en el web, que és F5 i control F5. Sí? Faig control F5. El navegador el que fa és netejar la memòria cau, on s'emmagatzemen llibreries, informacions, etc etc. I moltes vegades xoquen i al final pues, es neteja això i ara sí que aquesta neteja hauria de ser suficient. Aviam, exactament, ara ja no menteix. Ara realment tinc les tres geometries. Molt bé, tinc els tres punts de l'inici de la nostra excursió. Torno a posar el fons, després ja escollirem el final, però és cert que el fons topogràfic és el que més informació té en quant a toponímia, en quant a corbes de nivell, etc etc. I seguim aquest mapa. Sí? I ara aquest mapa que ja tinc aquests punts, el que farem és crear un itinerari de línia que em permeti doncs, pujar al Mont Cau. L'objectiu del mapa és això, és mostrar tres itineraris de diferent dificultat i fer una proposta. Per exemple, la gent del parc, el parc doncs el podria utilitzar o d'un dels municipis. Hi ha força municipis que tenen moltes propostes de quina ruta fer i proposen dos de fàcils, dos de mitjanes i tres de difícils, o com vulgueu vosaltres, i tenen Instamaps inserit en la seva web, com un mapa, sí, amb un uniframe, i això els hi permet fer propostes turístiques a la gent. Molt bé, a la gent que els va a visitar. Doncs molt bé, ja estic aquí centrat, torno a voler generar informació geogràfica, per tant, botó groc, sí, eines, i ara en vermell mateix. Doncs aquesta serà la ruta més fàcil, per tant, no la voldré en vermell, la posarem en un verd, amb un verd llampant, que malgrat amb aquesta base no sé si es veurà massa, després ja veurem amb quina base acabem publicant el mapa. Ja n'acabarem d'entendre què és. Molt bé, ara mateix pintarem verd, clico sobre la línia i des del meu punt d'origen vaig clicant i afegint vèrtexs allà on és això, passo pel centre d'informació i de moment d'una manera grollera, després ja veurem que tot això es pot perfeccionar, vaig buscant la ruta fins al Mont Cau, sí? És una ruta en aquest cas on senzilla, on pujarem i baixarem pel mateix camí. Aquí recordeu que hi ha aquell trosset de grimpada, o sigui, no sé si és fàcil, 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 del tot no és, eh? Però bueno, molt bé, Instamaps detecta que hem creat una línia i aquesta línia ens demana doncs, com s'ha de dir aquesta línia. Doncs li ficarem itinerari fàcil. Molt bé, afegim. Ja tenim a les capes, ja tenim una capa que es diu itinerari fàcil. Jo puc escollir aquí, això ja depèn de la persona que estigui fent el mapa, posar aquí senzillament itineraris i afegir tots els itineraris en aquesta mateixa capa. També pot ser una bona idea. Sí? Fem-ho així. El que farem és senzillament dir aquesta capa itineraris, sí? I el que farem ara és que sigui a dins de la informació d'aquest itinerari fàcil, que posi fàcil. Fàcil. Sí? Molt bé. A més, noteu que podria ficar una descripció i que Instamats ja m'està donant la longitud en quilòmetres, que és 1,37 quilòmetres. I noteu també que tinc la possibilitat, clicant a la geometria, de tenir el perfil d'aquest itinerari. D'acord? Molt bé, tanquem això. De moment, deixem-ho aquí. Jo també hi podria afegir nous camps, noves propietats, etc etc. D'acord?
Això, molt bé. Molt bé, aquest itinerari l'hem pujat, sí, i l'hem creat, no l'hem pujat. Però moltes vegades els itineraris, doncs jo ja els puc aprofitar, doncs perquè amb el GPS l'he recollit, o perquè d'aquesta eina interessantíssima i potentíssima que es diu Wikiloc, doncs l'he descarregat, etc etc. Molt bé, doncs aquí jo he descarregat un parell d'itineraris d'aquesta zona. Aquí teniu, per exemple, un en format GPX. Pels que no ho sapigueu, GPX és el format estàndard de transmissió de tracks GPS. Sí? És un estàndard per emmagatzemar tracks. Jo, aprofitant que és Drag and Drop Instamaps, podria arrossegar d'aquesta manera, ho faré després, però de moment, per una mica de més d'explicació d'eina, el que farem és pujar informació, sí? Ja no estem creant aquí a dades, sinó que ara anem a utilitzar carpeta dades i anem a pujar càrrega d'arxius. Sí? I des de càrrega d'arxius, Instamaps em diu que podem utilitzar KMLs, KMZs, GeoJSON, Shapefiles, GPX, GeoPackage, un munt d'arxius de XF, de GNS en versió 7, Excel, etc etc. Sí? Doncs, senzillament, vaig a carregar aquest arxiu. Aquest arxiu està en una carpeta que es diu Jornada. I si GC, perdoneu, i és aquest que diu Estenalles, roca encavalcada, difícil. D'acord? Molt bé. Instamaps està pujant, ha enviat aquest arxiu al servidor, m'ha estilitzat en verd, perquè en verd ho tenia predefinit, si ho tingués d'un altre color, ho hagués fet d'un altre color, doncs m'ha estilitzat un nou itinerari, eh? Aquest de que va del Coll d'Estenalles i fa una volta circular, amb una sèrie d'informació que ve continguda pròpia de l'arxiu. Jo cada un d'aquests camps els podria esborrar des de la taula de dades en aquella paperera que vèiem abans. Aquí li deixarem, per simplificar això, posarem, li traurem aquest tros i li direm que és Estenalles, l'itinerari. No, aquí el que farem és, això ho ficarem a la descripció, Ctrl-X, sí, s'hauria d'esborrar bastant d'aquests camps. En tot cas, utilitzem la descripció per afegir això. D'acord? I en el nom li ficarem itinerari mig. Abans li hem fitat, doncs, itinerari ocultat mitja, mitjana. Itinerari mitjana. Sí, ho hauríem de fer amb una mica més de cura. Doncs, fem això mateix. Ah, noteu una cosa que m'ha passat, però està molt bé també que em passi, i és que hores d'ara a capes jo he creat una capa nova. No, al final he decidit que voldria una sola capa amb itineraris. Doncs perfecte. Clico i envio aquest itinerari a la capa itineraris amb la resta. Sí? Amb el que Estenalles, roca encavalcada, ja queda tatxat perquè vol dir que no hi ha cap element. Per tant, és una capa que puc esborrar. Noteu que les geometries estan a zero. Esborro aquesta capa que m'està buida i dins de la capa itinerari sí que tinc, ara no em desinforma, dos polígons aquí posats. Sí? Tornem a dir que la cartografia és color i el color és associatiu i el verd no vol dir mig, sinó que el que vol dir dificultat mitja segurament pot ser el taronja, ficarem un taronja que es vegi, canviarem a coloraina, ja tenim un itinerari fàcil i un itinerari mig. D'aquesta manera, i només pel plaer, la roca encavalcada, perdoneu, és aquest punt que tenim aquí. Aquí la teniu, la roca encavalcada. És un lloc que us recomano molt, molt d'anar-hi, perquè és un lloc preciós, una pedra que no sé com s'ha els geòlegs. Si no l'heu vist, és imperdonable, i la resta també. És una, dues pedres que s'aguanten allà, no sé per quin misteri de la geologia, que alguns de vosaltres sí em sabríeu explicar. Aquí podríem afegir aquest punt de roca encavalcada. No ho faig perquè tenim altres feines també per anar fent. Molt bé, situem l'últim d'aquests itineraris, sí, i l'últim d'aquest itinerari també el tenim a la carpeta, en aquest cas és un KML. KML, recordeu que és el format de Google Earth. KMZ també és el format propi de Google Earth. Si vosaltres agafeu un KMZ, li canvieu l'extensió a zip i descomprimiu, a dintre us surt un KML, perquè en realitat KMZ només és
un SIP d'un KML. Arrosseguem, ara si drag and drop, no faig tot el camí d'anar a buscar la carpeta, és molt més pràctic això. Instamaps agafa aquest arxiu, l'envia cap als nostres servidors al cartogràfic, m'ho ha pujat també amb una altra capa, tornaré a dir que no vull una altra capa, que el que vull, perdoneu, això no ho he de fer aquí, que el que vull és que aquest itinerari que està en aquesta capa me la posi amb la resta dels itineraris, sí? I ara mateix aquesta capa també la puc esborrar, l'esborro perquè té zero geometries, tenia una, ara en té zero, i ara des d'aquí, per anar mostrant diferents opcions en mode taula, també podríem pues, dir que aquest és el roc en cavalcada, perdoneu, amb la informació. Hauríem d'esborrar molts camps aquí, amb aquestes papereres d'aquí. El de roc en cavalcada hem dit que era el difícil, ara el posarem. Difícil. I l'altre, que també els hauríem d'omplir amb una mica més de cura, és el fàcil. I aquest serà el nom que... Ah, perdoneu, el mig. La dificultat mitjana, si voleu. Mitjana. Molt bé. Molt bé. Esborraríem això, ficaríem fotos, complimentaríem la longitud, etc etc. Sí, posaríem aquí que sigui el nom també el nom principal, posaríem més camps o esborraríem camps com volguéssim, etc etc. Amb aquest botó us permet obrir en pantalla gran la taula, per si teniu una gran taula d'informació, i aquí podeu descarregar-vos aquesta informació pròpia de la taula en formats tabulars com Excel o un CSV com a Separated Values o un JSON, sí? Però aquí no són formats, noteu, geogràfics, no és un GPX, no és un Shapefile, no és un GeoJSON, sinó que són altres formats, perquè el que estem treballant aquí és sobre la taula. Doncs això us permetria baixar els vostres formats. En no ser una eina comercial, Instamaps no té la necessitat de només deixar entrar la informació, sinó que també busca permanentment que si algú vol continuar treballant fora d'Instamaps, doncs hi pugui treballar. Molt bé, l'he pintat en vermell perquè aquest és l'itinerari més difícil, el color és associatiu, doncs una mica jo amb això crec que ja hem fet un mapa. Bueno, podem, quedaria explicar-vos que novament podríem crear informació geogràfica, sí que la podríem estilitzar en aquest cas tant la línia amb un coloret gris com el que hi ha dintre també en gris, canviar i crear un polígon, doncs, per exemple, si és més interessant que un punt, crear un polígon, doncs baixem en aquest nivell i creo un polígon de l'àrea de pàrquing del Coll d'Estanalla, sí? Que podríem significar-ho amb aquesta zona d'aquí. Ara us explicaré com puc ajustar millor un polígon, com abans l'itinerari, que també l'he fet de manera grollera. Molt bé, quin nom vull? Doncs aquí, pàrquing, perquè aquí només tindré un polígon, que és el pàrquing, i afegeixo, d'acord? Ja tenim això, aquí hauríem de posar pàrquing, també com a nom, fem-ho, pàrquing del Coll d'Estanalles, això ja ho treballaríem una mica més, sense pressa, d'acord? Tant en línia com en polígon, si jo clico i entro en edició, de la mateixa manera que abans hem desplaçat un punt, sí, ara puc entrar en edició i els vèrtexs que jo he fet són aquests que estan més blanquinosos i els puc desplaçar. I els vèrtexs aquests que estan una mica més transparents són els que Instamaps em proposa per si jo vull anar afegint vèrtexs. Noteu que cada vegada que jo moc un vèrtex d'aquests, Instamaps n'afegeix de nous a dintre, perquè jo pugui anar millorant la definició. Quan clico a fora, doncs ja està. Noteu que aquesta frase d'allí diu aquesta zona no es disposa de cartografia d'aquesta escala. Sí, Instamaps treballa per nivells de zoom. El món web no treballa per escala, sinó per nivells de zoom. Per què? Pues perquè, entre altres coses, la pseudo-Mercator és una projecció que no conserva les escales. Per tant, parlar d'escala en funció de la latitud, doncs en un lloc estàs en una latitud i en un altre, sense moure't de nivell de zoom. Per tant, aquí es parla de nivells de zoom. D'acord? Noteu que aquí baix a la dreta, us estem dient les coordenades UTM, quan esteu treballant a Catalunya, i les WGC, les geogràfiques, una escala gràfica, i aquí ZL, zoom level. Noteu? Ara baixo, zoom level 17,
i ara aquí Zoom Level 15, d'acord? Doncs bé, que ho sapigueu, és una altra de les coses. En funció del nivell de Zoom, nosaltres, en aquesta piràmide, que és la pròpiament el topogràfic nostre, doncs us anem mostrant diferents cartografia en funció de l'escala a la que l'hem produït. Sí? Molt bé. Doncs molt bé, aquí ja tenim el mapa que volíem, només ens queda escollir pues, acabar-lo de fer bonic, i acabar-lo de fer bonic passa per aquest botó que és el desapublicar el mapa. Anem-ho a fer? Anem a fer? I ara mateix pues, el farem senzill. Aquí tenim un munt d'opcions amagades aquí dintre d'aquest botó. Sí, un és posar informació. Sí, jo podria aquí posar informació, pues, una de aquest mapa us mostra diferents itineraris per l'àrea de ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta amb diferents dificultats. L'itinerari 1 és un itinerari fàcil, que no sé què, el Montcau no sé quantos, l'itinerari 2, l'itinerari 3, etc etc. És informació no relativa a cada un dels elements geogràfics del mapa, sinó és informació relativa al conjunt del mapa. Ara veurem on es mostra. Això podria ser HTML, incloure vídeos, incloure taules, etc etc. Aquí podeu posar un àlies per si no voleu mostrar el vostre nom d'usuari. Jo puc posar, per exemple, ICGC, i així ja no es veu el meu nom d'usuari dins de Maps i queda clar que és un mapa produït per la gent de l'institut. No? Següent pestanya. Públic o privat a la galeria? Privat o no. Restringit en contrasenya o no? Pues en aquest cas, no, no cal. Només els que tinguin l'enllaç hi podran accedir. Si no, ningú te l'ha passat l'enllaç, evidentment és gairebé impossible, amb el tipus d'enllaços que utilitzem, tenir-lo. Vull que aquest mapa es pugui duplicar o no per a altres usuaris? Pues a lo millor em pot interessar que sí, o a lo millor senzillament ho deixo com està. La llegenda. Li cal llegenda en aquest mapa per ser entès? Doncs sí, segurament aquest mapa li funcionaria molt millor amb llegenda. Doncs anem a treballar la llegenda, no? Anem a dinar diferents punts. Aquí posarem pàrquing, si és que el volem posar o no. En aquest cas no posarem els punts perquè farem una cosa que ens agradarà més, ja notareu. I aquí sí que deixarem els itineraris. Aquí posarem itinerari difícil, itinerari fàcil i itinerari mig. Sí? Vale. Noteu que jo puc desplaçar els itineraris uns per sobre l'altre de manera pues, que tingui un ordre que segurament en aquest cas tindria més aquest. Eh? Cada un dels elements els he desplaçat. El pàrquing a la llegenda. Pues, vinga, deixem-lo. Zona de pàrquing, podríem posar per millorar. Deixem el pàrquing, ara veurem amb els punts que en fem. No sortiran a la llegenda, sí? Noteu que tenim dos llegendes, una dinàmica i una compacta. La dinàmica permet interactuar amb la llegenda, obrir i tancar certs elements, i la compacta no ho permet, però és molt ajustada, sí? És molt petitona la llegenda i funciona molt bé quan utilitzem el mapa dintre d'un iframe, dintre d'una pàgina web on tenim molt acotat l'espai. Ara mateix ho deixarem així i el tema de la llegenda el donarem de moment per bo. Seguim pujant en el botó de publicar, reutilitzar. Vull que altres usuaris puguin reutilitzar aquestes capes. Doncs en aquest cas segurament seria molt interessant que fos reutilitzable la capa itineraris, que li hauríem de dir llavors itineraris per l'UBAC, sí? Perquè així la gent es podrà descarregar aquesta capa, aquests tracks se'ls podrà descarregar del mapa. Altrament, podran veure la informació, però no descarregar-se-la. Eh? Paràmetres del visor. Què són els paràmetres del visor? Pues són una sèrie d'elements que jo li puc donar en el visor perquè l'usuari del mapa final utilitzi o no. Instamaps en proposa alguns, sí? En aquest cas deixaré que els elements del mapa, per tant la llegenda també estigui oberta quan arribi l'usuari, sí? Que el control d'informació també se'l trobi obert, que és aquí on estàvem definint, predefinint això itinerari 1, itinerari 2, sí? Més que res perquè veieu, que pugui cercar topònims. Bueno, en aquest cas li traurem la resta de les coses, que pugui exportar, sí, que pugui exportar, el control de capes,
El control de fons, aquí escollirem un fons, però li permetrem a l'usuari que pugui també canviar de fons, que pugui posar ell l'imatge, l'ortofoto. Nosaltres treballem amb les paraules de carrer, no diem ortofoto, no posa ortofoto, posa imatge, perquè així s'entén la gent més, entre altres coses, perquè el tot poderós Google Maps utilitza aquesta mateixa paraula. I també li deixarem la possibilitat del control de localització, que vol dir que algú que consumeixi aquest mapa amb un mòbil podrà veure, si engega el GPS i la localització, doncs on està, i per tant fer amb el mòbil. Si té cobertura, perquè Instamaps és una eina online, doncs si té cobertura podrà fer aquesta excursió. Si no en té, doncs que utilitzi la nostra magnífica aplicació Catalunya Offline, que no la necessita. Molt bé, i finalment la possibilitat de posar un logo, sí, fer-lo corporatiu, un enllaç a la web associat en aquest logo o un correu electrònic per, si algú contactar, no amb Instamaps, sinó amb la gent que ha fet el mapa, d'acord? Tal qual publiquem aquest mapa i veiem què ens ha quedat. Molt bé, doncs ja tenim el mapa publicat, aquest mapa ja està públic a internet, aquí tenim l'enllaç al mapa, és aquest d'aquí, que és la mateixa acció, copiar això i posar-ho en una pestanya, que clicar en el veure el mapa. Anem a veure el mapa i veiem què ens ha quedat. Molt bé, doncs aquí tenim el primer mapa amb un control d'informació que li hem demanat obert, on en tenim aquesta descripció tan senzilleta, però que podria ser molt més complexa, de què és aquest mapa. La tanco, la puc tornar a obrir senzillament per aquí. Sí? Tenim un botó que ens permetria posicionar-nos. Si estem amb el mòbil, activem això, accediríem a la localització del mòbil i veuríem com anem caminant. Tenim la llegenda, sí, tal i com li hem indicat, on nosaltres podem desactivar tota la capa itineraris o podem treballar només per visualitzar, en aquest cas, l'itinerari difícil. D'acord? Aquí el tenim. I tenim les eines per exportar, que ens permetrien, en aquest cas, doncs, descarregar una capa. Només li hem dit que sigui descarregar per l'itineraris. Doncs anem a descarregar aquesta capa com a GOG, ai, perdoneu, en aquest cas el millor és com a GPX, sí, perquè es tracta d'un track GPS, i senzillament li diem aquí acceptar, i el conjunt d'aquesta capa amb els tres itineraris ens queda aquí, veieu, a la meva carpeta baixades, downloads, la que tingueu depenent de l'idioma, zipejat, però dintre d'aquest zip el que conté, mostra la carpeta, el que conté aquest zip senzillament és un GPX, d'acord? Per tant, amb aquest GPX jo el podria pujar a Catalunya Offline o consumir-lo a qualsevol de les aplicacions de mòbil que permeten la lectura d'aquesta informació. D'acord? Aquí tenim el nostre primer mapa. Noteu que si vaig a tancar el visor, sí? Estic aquí. Això el que és el mateix enllaç en el mapa, però encapsulat dintre d'un iframe HTML. Si agafeu això i ho enganxeu en el vostre blog, al Blogger, a WordPress, a la vostra web, doncs el que veureu és el mapa Instamaps, no una foto, el propi mapa interactiu igual dintre d'una finestreta en funció del tamany que vosaltres li heu donat. I això converteix en un servei BMS la informació del mapa. La informació del mapa d'usuari, no la base, eh? Només la informació, aquests camins i punts que hi hem situat. Molt bé. Tanco. I ara imaginem-nos de que, ostres, Marc, està bé. Bueno, mira, ho vaig a fer. Vaig a sortir fins i tot. Me'n vaig a la galeria, a la meva, perdoneu, m'he equivocat de botó. Vaig a la meva galeria. I aquí em trobo el meu mapa tal i com l'acabo de publicar. És aquest d'aquí. Camins de l'UBAC, sí? Amb un thumbnail i el mapa petit. Si clico, recordeu aquí, amb el thumbnail el que faig és entrar en mode visor. Però jo vull editar. Perquè aquest mapa vull ficar nous tracks o vull acabar de fer alguna cosa per millorar-lo. Serà el cas. Clico en el llapisset, entro novament en mode edició. Instamaps em deixa en el mateix punt on jo havia publicat el mapa. Sí? I abans hem dit que en els punts no ho posàvem a la llegenda, però que en faríem alguna cosa. Doncs anem-ho a fer, anem a capes. I a la capa punts, roda dentada per obrir les opcions de la capa, sí? La possibilitat de veure un mode taula, de baixar la taula, de prioritzar per sobre o per sota de la resta de capes, un zoom sobre els elements de la capa, però anem a utilitzar aquesta visibilitat de la capa. Li diem que sí que volem mostrar etiquetes i el que volem buscar és el camp nom, que ens ho posi gran,
14, que l'estil del text sigui de color doncs, blanc i que el queixatí, que sí que posarem perquè es vegi més, sigui un grisot més fosc, sí que volem queixatí, molt bé. I finalment volem que es mostrin tant les etiquetes com les geometries, tant el pinxo com aquesta etiqueta amb el nom que hi estem posant. Sí? També podríem dir que es mostri sempre, com ho deixarem, o només en passar el ratolí per sobre de la geometria. Eh? Acceptem. Veieu que aquí diu Montcau, que aquí diu Coll d'Estanalles. Per tant, en aquest cas l'hem exclòs de la llegenda, doncs perquè ja és prou visible i no cal un element més a la llegenda, complicar-la perquè així ja sabem pròpiament què és cada cosa. Ho podríem haver fet més gran, més petit, etc etc. Què cal fer? Doncs tornar a publicar. Sí? Els canvis Instamaps, en ser una eina web, va tornant a fer canvis, els va salvant permanentment. Però jo he fet aquest i, a l'altant, tornaré a publicar. Faré un canvi més senzillament perquè noteu la possibilitat. Jo ara hi he ficat una base gris perquè m'interessa que es vegi molt més la informació dels tracks i dels punts que no la pròpiament de base. Sí? Doncs vinc aquí i torno a publicar el mapa, botó groc, desar i publicar. Torno a publicar aquest mapa tal com està, podria complementar-lo diferent, el publico. I aquests canvis, sota el mateix enllaç, l'enllaç no canvia, ja queden fets i queden implementats en el mapa. Sí? L'última vegada que he publicat és el que queda. Sí? I noteu també, en funció de la base que tenia posada en el moment de publicar, doncs queda la base, i en funció del lloc geogràfic on tenien el lloc de publicar i aquell nivell de zoom, doncs queda, és el lloc on arriba l'usuari quan obre el mapa. D'acord? Doncs això és, aneu experimentant i aneu veient les diferents maneres que tenim. Molt bé, aquest mapa sabe que s'acaba aquí, hem fet el primer mapa, sempre és el més lent, sí? Ara en farem fins i tot, intentaré fer-ne tres més i ja notareu que són molt més fàcils de fer. Tanco pestanyes, totes les que hem utilitzat, tanco aquesta, tanco l'editor, excepte aquí, per sepulcre, tanco aquest mapa i em quedo amb aquí on tinc la meva galeria amb els camins de l'UBAC. D'acord? Aquest mapa nou que ja hem entrat a treballar. I permeteu-me primer fer un glob d'aigua i seguim amb un segon mapa. Molt bé. Ara hem utilitzat la possibilitat de crear informació geogràfica de zero, d'acord? Moltes vegades la informació ja la tenim, la podem tenir en molts diferents formats. Ara anem a utilitzar aquesta, anem a carregar fitxers com hem fet, sí? I ara carregarem un shapefile directament, d'acord? I treballarem un altre aspecte de mapa des del fitxer. Fem-ho. Aquí a la carpeta, aquest és un mapa de... Aviam, la carpeta aquí. Molt bé. Molt bé. Anem a treballar un mapa en polígons, sí? Aquí tenim un arxiu, un shapefile amb 25.831, amb, per tant, ETRS89 UTM, les coordenades, sí? Recordeu que aquests números... Bé, ara us ho explicaré millor. Si clico en el zip... Notareu que el que tenim són els elements bàsics que ha de contenir un shapefile. La projecció, el shape, l'SHX i el DBF. Perfecte, doncs això és el que necessitem per començar aquest mapa. Com que ja sabem que Instamaps és drag and drop, doncs ens atrevim a arrossegar aquest mapa de parcel·les de packs del Penedès directament sense haver-lo de buscar drag and drop contra la banda cartogràfica d'Instamaps. Noteu que per pujar un zip, al ser diferents arxius i no només un, s'ha de pujar comprimit alhora, d'acord? Aquí, Instamaps ens demana quin sistema de referència cartogràfic té. Eren geogràfiques? No. En aquest cas, eren UTM ETRS89, les oficials a Catalunya avui en dia. Noteu que utilitzem aquestes quatre lletres, o aquest codi, que hi ha després, EPSG, sí? Pels que no ho conegueu, és un codi molt pràctic de les empreses que s'encarreguen de buscar petroli pel reu del món, sí? I allà on arribaven els mapes se'ls trobaven en diferents
projeccions cartogràfiques i sistemes cartogràfics, i per tant van acabar definint tota aquella ristra de coses que necessitem per definir la projecció, el dàtum, etc etc, senzillament amb un número. És tan pràctic que nosaltres també ho hem adquirit, i aquí teniu les geogràfiques 4326, i aquí en aquest cas definim, ajudem a Instamaps a definir de que això es tracta de coordenades UTM TRS 89. Processem aquest arxiu. No m'he fixat amb quin color estic pujant això. Casualment, també l'estic pujant en verd, ja m'està bé, és un color que era destacarà, però si jo hagués volgut que aquesta informació em quedés categoritzada ja amb un altre color, doncs prèviament definint aquí i després fent la pujada, doncs m'ho hagués pintat amb color. Instamaps aquest color el defineix de manera random cada vegada, perquè primer eren sempre grocs i tots els mapes de Instamaps acaben sent groc, i vam decidir que ho fèiem d'aquesta manera random. Molt bé. Això és informació que ve del SICPAC, del Departament d'Agricultura, referent, en aquest cas, al municipi de Pacs de Penedès i a les parcel·les de Pacs de Penedès. Si clico a qualsevol d'aquestes parcel·les, doncs em retorna una sèrie d'informació pues, referent a les hectàrees, a la regió, a la zona, a la comarca, a la campanya del SICPAC, etc etc etc. Notem que una de les informacions que ens dona és l'ús d'aquesta parcel·la. I aquí ja queda clar que és vinya, que és vi. Per tant, aprofitarem així per fer el primer mapa, el nostre primer mapa temàtic fet a partir d'un arxiu, aprofitant aquesta informació. No ha dit res. Aquesta informació, el que hem fet és enviar-la als servidors d'Instamaps i inserir-la en una base de dades. Sí? O sigui, aquestes geometries estan inserides a la base de dades d'Instamaps. Després treballem un altre arxiu de manera diferent, sense inserció de geometries, sinó que consumirem dades que estan en algun lloc en el núvol. En aquest cas utilitzarem SharePoint, perquè ja que tenim aquesta possibilitat de, mitjançant el OneDrive, utilitzar el SharePoint, doncs això ho treballarem. Però podria estar a Dropbox, a Drive, o allà on pugueu vosaltres, o a la vostra web, al vostre servidor, allà on vosaltres vulgueu treballar. Molt bé. Anem a veure què ens ha passat a les capes. A capes, evidentment, tenim una capa que es diu igual que es deia a l'arxiu que hem pujat, parcel·les de Pac de Penedès, vale? Aquí si trobem a faltar, trobem que no cal posar doncs, EPCG, no el posem, i parcel·les, em sembla recordar que va amb una magnífica geminada, molt bé, doncs fem-ho. Ja tenim una capa que es pot activar i desactivar amb aquesta sageta. Ara faig incapeu amb això, ara veureu per què ho faig. Molt bé, molt bé. Tenir aquesta informació i clicar a sobre pues, ja pot ser molt interessant, sí? El que passa que al final torna a ser la cartografia és color i és discurs i per tant anem a fer parlar aquestes dades. Aquí entrem amb un botó que fins ara no hem entrat, que aquí a la zona d'eines del mapa, que és les possibilitats d'estilitzar aquesta informació. D'acord? Ara anem a fer un estil per categories. Doncs anem-hi. Fem categories, Instamaps ens demana sobre quina capa volem fer aquestes categories, només en tenim una, per tant no hi ha problema. Instamaps detecta tots els camps que ha trobat en aquesta capa i ens diu sobre quin camp volem categoritzar, per tant anem a buscar ús, aquí tenim, i Instamaps automàticament ha revisat tots aquests polígons per buscar quines possibilitats d'ús hi ha. Sí? N'hi ha algunes que s'entenen molt fàcil, altres no. Hi ha una llegenda pròpia del SICPAC. En tot cas, sí que és cert que vi és vinya, sí? I és la que volem significar ara, perquè nosaltres, en tractar-se del Penedès, volem pues, analitzar de moment tan senzill com analitzar què és vinya i què no és vinya, sí? Per tant, com que aquí ja hi ha invers, anem a canviar la paleta de color per alguna paleta aquesta tan suau i tan poc intrusiva, sí? Aquí no ens interessa una paleta amb un degradat que funcionaria millor per temes quantitatius, on hi hagués
un augment o un decrement d'alguna cosa, sí, aquí utilitzarem aquesta en diferents colors, però el que sí que farem és venir a la vinya i a la vinya li posarem un color verd fosc perquè ens quedi clar on hi ha vinya i on hi ha altres coses. Noteu que, a part de definir la paleta, he clicat en un dels elements, per exemple, aquest que és verd i no m'interessa perquè el podria confondre, el deixarem amb un color groc molt neutre, aquest mateix, i canviem. D'acord? Noteu que també puc invertir una paleta, especialment per les quantitatives, per si em funciona millor en l'ordre de més a menys o de menys a més color. Instamaps està fent la categorització, es tracta de més de 1.000 parcel·les, i això són una de les dependències de treball en el navegador, doncs que té un temps d'espera que segurament en el desktop no seria tant. Molt bé. I aquí tenim això, que com era d'esperar, ens està informant de que majoritàriament Pacs del Penedès és un municipi que hi ha molta vinya. Anem a les capes i notem de que aquí ara mateix tenim la capa mare, que és aquesta tal i com la teníem, sí? I una simbolització d'aquesta capa. No tenim una nova capa, tenim una simbolització d'aquesta capa. Molt bé. Ja està bé. Per què una simbolització? Perquè si en el moment que vam definir com treballar aquest aspecte haguéssim dit una nova capa, ja no tindríem, deixeu-m'ho mirar, 1.858 geometries, sinó que en tindríem 3.700. Hauríem duplicat les geometries i en el navegador tot s'aniria enlentint, d'acord? Instamaps, aprofito per dir-ho, sí té límits en quant al treball en estàtic, que és el que estem fent ara. En dinàmic els límits són enormes, parlaríem de fins i tot de desenes de milers de polígons, fins i tot fins a 100.000 polígons el podríem adaptar, però ja veurem exactament què vol dir en dinàmic, però en estàtic tenim un límit de vora, em sembla que són, no sé si 7.000, perquè arrel dels treballs amb la gent del SEMI i el Covid el vam ampliar, 7.000 polígons, 7.000 línies, i vora 12.000, em sembla recordar, punts. O sigui, hi ha uns límits perquè el navegador, el món del navegador, doncs no és tan potent com el món del desktop. Sí? Tot i així, cada dia anem millorant i fent millores que ens permeten que el volum d'informació a treballar amb Instamaps sigui més i més gran. En estàtic, mireu que en dinàmic tot va molt més de pressa. Molt bé. Doncs, molt bé, recordeu que tot això podeu descarregar aquesta capa. Instamaps, molta gent l'utilitza de conversor. Jo he posat un shapefile aquí, però ara podria venir aquí i dir, mira, doncs jo vull en realitat un KML o un GeoPackage o un GeoJSON. Sí, ara us explicaré coses de GeoJSON. I a més jo no ho vull en 25.831, sinó que ho vull en geogràfiques. Doncs aquí triaria geogràfiques. O si aquest arxiu encara estigués amb l'antic L50, jo podria dir-li aquí que, malgrat l'he pujat a MD50, em recuperi una versió amb ETRS89, d'acord? O sigui, hi ha molta gent que encara té aquests formats antics, el sistema de referència antic, i utilitza Instamaps de manera d'això. Molt bé, doncs aquí no vaig descarregar, ja ho hem fet abans. Sí, aquí ja veiem aquesta possibilitat i diem que tenim una visualització. Noteu un botó que no fa tant que hi és, que és aquest botó d'aquí, que em permet convertir una visualització a capa mare. Anem-ho a fer. Sí? Anem a convertir aquesta visualització, que és on hi ha les coloraines, on el mapa coroplètic m'està informant que majoritàriament hi ha vinya, doncs l'anem a convertir a capa mare. Per què? Perquè al final el mapa resultant de cara a l'usuari serà molt més senzill. No tindrà una capa i una visualització d'una capa, sinó que tindrà directament una capa. Veieu? Si ara desactivo tant la capa mare com la visualització, obtinc visualment el mateix resultat, malgrat es tracta d'una capa mare. Per tant, ja el que vaig a fer és esborrar tant una cosa, quan esborro una capa mare, s'esborren amb ella les visualitzacions. D'acord? Doncs aquí tenim un element, una possibilitat. D'acord? Aquí podríem seguir treballant aquest mapa. Doncs a Pacs de Penedès tenim les bodegues Torres. Anem a veure els cellers Torres, perdoneu, cellers
torres, que ja us dic que no són meus, pels que digueu, mira, ja es fa propaganda, ja voldria. Cellers Torres, acabem de trobar els de Sant Martí Sarroca, Pacs del Penedès, aquests són els que volem, a la nostra base toponímica. I a la capa, doncs, aquí li podríem ficar, com que només en tindrem un, Cellers, imaginem Cellers Torres, farem que el nom de la capa sigui alhora el nom del punt, sí? Treballarem d'aquesta manera. L'hem posat en verd i no és el mateix color perquè estem simbolitzant en vinya i volem justament que es vegi molt. Deixeu-me tancar, canvio l'estil, li dic que l'estil el vull en vermell i senzillament canvio. D'acord? Ara ja el tinc en vermell. Molt bé, doncs aquí tenim el que són Cellers Torres, és aquesta àrea d'aquí, aquí tenen tot el cellers. Noteu que jo puc venir aquí i tinc dos capes ara. Aquesta és l'àrea de Cellers Torres, d'acord? Doncs molt bé. Per utilitzar i fent referència novament que Instamaps no és un molt dolent competidor d'un sistema d'informació geogràfica i per tant no ens volem dir així, sí, el que anem a fer ara és utilitzar aquest botó que tenim aquí de les operacions geomètriques. Aquí noteu que podríem fer allò que li diem un join, una unió per columna, determinar quins punts estem dintre d'uns polígons, fer filtres, sí, que ara el farem, fusió de dues capes, àrea d'influència, per tant el buffer, intersecar dues capes o fer el centre geomètric d'un element. Això ara ho utilitzarem, d'acord? Doncs mireu, ara mateix el que anem a fer és fer un filtre per mostrar-vos aquestes possibilitats, sí, de la capa Cellers Torres, no, de la capa aquesta de les parcel·les, i li direm que el polígon catastral, que es diu Pol, sigui igual, i en aquest cas li direm el 7. D'acord? Afegim voló. Aquí podríem fer unes queries complexes, però deixem aquesta senzilla i filtrem. Molt bé. El que farà Instamaps ara és només quedar-se en aquelles parcel·les on el polígon tingui el valor 7. I em crearà una nova capa amb aquest valor. Deixeu-me veure aigua, aprofitant que Instamaps ho està pensant. Ja tenim aquí, és una capa mare, és aquesta capa que tenim aquí, sí, que es diu filtre capa, jo li podria editar el nom per dir bé polígon 7 o senzillament parcel·les dels Cellers Torres, que en tenen més d'una parcel·la, però és igual, deixem-ho així, Cellers Torres, bueno, espera, no farem això perquè es diran igual les dues capes. Les torres, exacte. Doncs molt bé. I aquí tenim aquesta informació reduïda només a el que seria l'àmbit d'aquest polígon. Recordeu, i no ho he fet i potser ho podia haver fet abans, que jo podria haver demanat a Instamaps des de dades externes que em connectés amb un geoservei, aquí n'hi ha molts que són nostres, BMS, en aquest cas del mapa catastral, sí? Carrego doncs, una de les capes, aquesta que ho conté tot, afegeixo i Instamaps en recupera el mapa del cadastre. Recordeu que els serveis BMS ja venen predefinits, a Instamaps no els podem retocar, en funció del nivell de zoom, doncs veurem una informació o en veurem una altra. D'acord? A més, són serveis una mica lents perquè envien imatges, sí? Però bueno, els coneixem bé en aquesta casa, i també les seves grandeses i les seves debilitats. Sí? És aquí on jo podia haver determinat que aquestes parcel·les eren el polígon 8, d'acord? Això d'aquí, en aquest cas, el polígon 7, perdoneu, aquí tenim el nom del polígon, doncs molt bé, el polígon 7, que a més ja ens informa que és Torres, d'acord? Mapa catastral com a BMS. Sobre els BMS, noteu que no tenim les mateixes opcions de capa, entre altres coses perquè no podem consumir en mode taula, perquè és un servei BMS, malgrat sí que hi ha aquest
Feature Info, quan clico sobre un punt, em retorna si així està configurat una sèrie d'informació, però aquí puc fer poques coses. Una de les poques coses que puc fer és donar-li una certa transparència per si trobo massa invasiu en funció del mapa que estigui creant això. Bé, era una manera de dir-vos que podem posar també Instamap serveis BMS. Molt bé, sobre aquesta capa de les parcel·les torres, jo podria ara afegir, perdoneu que l'he desactivada, jo podria anar complicant el mapa. La gent de parcel·les torres es podria realment plantejar, i hi ha gent que ho fa, petites, ells ja són, ja comencen a ser una gran empresa, però petites empreses utilitzen Infamaps per tema de rendiment de parcel·les. Sí? Doncs jo puc venir en aquesta capa d'aquí i dir que, podria dir que em creés aquí, consumir com a mà de taula, i dir-li que em creés un nou camp que fos pues, productivitat. Sí? I en aquest camp productivitat, doncs, pues, o dir rec, o dir anar creant camps en funció del que m'interessin. De la mateixa manera, esborrar amb la paperera aquells camps que no siguin del meu interès. Sí? No faré un camp que es digui productivitat perquè estaríem molta estona farcint. Però podem utilitzar aquest camp, algun d'aquests camps, sí? Aviam si en trobo un interessant. Bé, utilitzarem la pendent com si fos la productivitat, sí? Utilitzarem la pendent, si us sembla, com a la productivitat, perquè és un valor numèric que ens anirà bé pel que volem. Doncs fem aquest exemple, però seria bo afegir un camp i informar cada una d'aquestes parcel·les, les que són de vi, d'això. No? Pues tanquem aquí i anem a fer això. Molt bé. Del que volem ara és veure la productivitat d'una manera gràfica. No? Aquí tenim... Perdoneu. Deixeu-me... Ara, ha trigat una mica a reaccionar. Molt bé. Doncs anem a... Molt bé, tornem a el que són les operacions, sí? I ara direm a Instamaps que aquesta informació d'aquí que tenim en mode de polígons ens ho converteixi en mode punts. Utilitzarem el centre geomètric d'aquestes parcel·les, torres, exacte, i farem centre geomètric. Què fa això? Doncs això el que fa és que Instamaps en el centroid de cada una d'aquestes parcel·les hi afegeix un punt i aquest punt doncs, li recupera la informació mateixa que tenia les parcel·les. D'acord? Doncs aquí veurem que tenim al menú de les capes, que tenim més capes. Vaig esborrar algunes de les capes perquè ja en tinc unes sèries. El mapa aquest ja s'ha convertit així pel camí en un mapa de torres. Celles torres, mapa cadastral el podem deixar inhabilitat, i aquí és una capa que és la capa de centroids, sí? Centre geomètric o li dic, punts parcel·les, li podríem dir. Sí? Pues editem punts parcel·les. Punts parcel·les. Molt bé. Doncs molt bé, deshabilito ara les parcel·les i anem a treballar sobre aquesta capa, que si clico veureu que té també la informació, la informació geogràfica heredada de la capa de polígons. Molt bé. Botó groc. Espereu, perquè ara mateix sembla que tinc a ralentir l'eina. No sé, la meva connexió tampoc és massa bona a casa. No ho recomano gens, fa de mal dir. Sort que això és privat. Simio? Ai, perdoneu, no? Simio no, mal mòbil. Doncs anem a dir-li a Instamaps que, perdoneu, estils, que ens faci un mapa de bombolles, de mides, dels punts parcel·les, en funció del camp aquest que tenim de productivitat, però que en realitat es diu pendent. Sí? Podríem dir que ens ho fes en funció de la bombolla més gran o més petita, sí? I aquí la bombolla més gran no li direm que sigui tan gran, li direm que sigui així. Sí, ella ha detectat un valor mínim de 1 i un màxim de 46,7. Sí, el color l'associarem amb un color més verdós,
Sí, perquè al final estem parlant pues, d'això, on el verb fluixet, fins i tot el podíem afluixar més, el verb fluixet serà per la poc productiva i un verb més fort per la productiva. Estic jugant alhora amb el valor de la grandària i amb el valor del color per acabar generant aquest mapa de productivitat de les parcel·les torres. Ja us dic que és una mica trampa perquè, entre altres coses, estem treballant tant amb les parcel·les on hi ha vinya com les que no. Sí, hauríem de fer un... Hauríem de fer un netejat, també, un filtrat de quines pestanyes, de quines parcel·les són les que vull i quines no. Molt bé, en aquest cas desactivo la capa mare i aquí tindríem un mapa d'aquesta productivitat, sí? Un fake, una mica fake, però aquí tindríem aquest mapa. Molt bé, anem a publicar aquest mapa, ja tenim el mapa treballat, hauríem de decidir quines són les que volem i quines no, si val la pena convertir aquesta capa mare en o, si aquí volem posar l'etiqueta com hem fet abans de Celles Torres o no, etc etc. Anem a publicar. Abans jo li he donat el nom aquí, ara ho faré directament en el botó de publicar. Si intentéssiu publicar un mapa sense obtenir, sense haver posat el nom, Instamaps el primer que us dirà és... Què cal posar un nom? És un requisit. Mapa de productivitat dels Cellers Torres. Sí, aquí, com que nosaltres som Torres, o jo com a mínim posarem Torres. Aquí privacitat, públic o privat, tot el que hem vist abans. Llegenda, cal llegenda? Pues aquí podem considerar. Jo crec que en aquest mapa el deixarem sense llegenda. Ja són mapes que són autoexplicatius, depèn de quina sigui la finalitat. Recordeu que aquí sempre clicant puc obtenir el valor directament, per tant la llegenda és una cosa que ajuda, però no sempre és indispensable. Sí? Deixarem, és que no hi posarem ni llegenda, fixeu-vos-hi aquí. Paràmetres del visor, deixarem, en aquest cas farem un mapa molt net, que no tindrà res de res, com que no té ni llegenda, anem a fer un mapa que ni en la versió del visor, que és quan obrim el mapa en el navegador en gran, com en l'iframe, quan s'obre dintre d'una web incrustat en l'iframe, doncs ho deixem que no hi hagi res de res de res per veure un mapa net i pelat d'Instamaps i l'aspecte del visor, que haurien de ficar el logo de Torres, etc etc etc. Publiquem el mapa. Instamaps ens retorna al seguit de la informació de publicació. Aquí, clicant a l'enllaç, veurem finalment aquest segon mapa acabat. Instamaps està recuperant les geometries. I aquí les tenim. Sí? La meva connexió realment està molt enlentida ara, perquè això és immediat. Encara que vosaltres, quan pugeu un arxiu Instamaps, tingui un temps, en l'editor trigui un temps, després la visualització, com que ja està tot inserit a la base de dades, que és normalment el coll ampolla que triga més a inserir coses, però llegir és molt ràpid, doncs no hauria de trigar aquest espai, hauria de ser escassos 2-3 segons a llegir. Molt bé, aquí tenim el mapa, si cliquem ens dona la informació relativa a aquestes persones. Molt bé, tanco aquest mapa, tanco la finestra aquesta, vinc en els meus mapes i el meu perfil, i el que n'observo és que ja no tenim treballat un mapa, sinó que en tenim treballats dos i que avancem amb aquesta idea de continuar treballant amb Instamaps. Eh? Molt bé, el primer era un mapa que hem creat geoinformació de zero, el segon és un mapa que la geoinformació partíem d'un arxiu, en aquest cas d'un shapefile en CIPAP, i ara anem a veure, això són mapes estàtics, on la informació està a la base de dades de l'institut, Instamaps la recupera d'aquesta, l'insereix primer, després la recupera i la visualitza. És informació que jo puc editar. Puc editar tant les geometries aquestes, aquestes parcel·les que jo he pujat, les podria editar per acabar-les d'ajustar, millorar, etc etc. Puc editar la informació geogràfica, alfanumèrica, el nombre de la parcel·la, si té vi o no té vi, perquè l'any que ve potser no hi posaré vi, etc etc. Tot això és editable perquè està a la base de dades Instamaps. Però ara farem un altre mapa que aquesta virtut no la tindrà, però que en tindrà d'altres. I jo crec que s'explica molt bé, senzillament, creant-lo, d'acord? Doncs creem el mapa més, un nou mapa, i aquest serà un mapa no estàtic, sinó dinàmic. La informació no estarà a Instamaps, sinó que la penjarem en el SharePoint, sí? Que per això tenim aquesta
eina al núvol que l'Institut doncs, ens aporta, ens dona i podem utilitzar. A més, és la corporativa de GenCat, per tant, altra gent que no siguem nosaltres també ho puguem utilitzar, però això mateix està explicat en els vídeos d'Instamaps, ho podríeu fer des de, per exemple, el Drive o des de Dropbox, etc etc. Molt bé. Aquest mapa no parteix de, no comença i acaba Instamaps, com el segon, sinó que comença i acaba, en aquest cas, en aquest Arbres de Barcelona. Ahir em vaig descarregar de l'Ajuntament de Barcelona, de dades obertes de l'Ajuntament, aquest arxiu. El vaig minimitzar perquè s'entengui ràpid i no estiguem molta estona esperant temps de resposta, però hi vaig quedar amb un bocí petit de la informació. Són arbres referents a la informació geogràfica dels arbres de Barcelona. Aquesta és la informació, mostrem la informació. Els arxius que pugeu, evidentment, han d'estar normalitzats. Noteu que Instamaps necessita que a la primera fila tingueu els noms de les columnes i a partir d'aquí res més que informació, sí? Intenteu que al final no hi hagi tampoc altra informació que no sigui pròpiament les dades. Necessitem que sigui això i només això. Excel és un format punyetero que amaga moltes vegades on nosaltres hi veiem que no hi ha informació en realitat, hi ha informació relativa al format d'Excel. Sí? Per tant, si mai no podeu pujar un Excel, seleccioneu l'àrea on conté dades, control copy, i només aquesta àrea. Aneu a una altra pestanya, pasteu només els valors, així garantirem que no hi ha coses de format que ens estan fent la guitza. Prioritzeu aquesta pestanya, la primera, perquè la primera és la que Instamaps llegeix, i guardeu. I el 85% de les vegades això us arreglarà els problemes de pujar Excels. Molt bé, noteu que aquí aquesta informació relativa als arbres té unes coordenades longitud i latitud, perfecte, fàcils de mapificar. Té el nom de l'espai verd. En aquest cas tenim un seguit de 300 arbres de l'espai verd de la Gran Via entre Selva de Mar i Sant Ramon de Penyafort, aviam. Bueno, fem-ho diferent. Vaig a la primera pestanya, ja us explicaré per què en tinc dues, justament és el que us vull ensenyar. Ara estem a l'àrea de la Gran Via, també, però entre Bac de Roda i Extremadura, d'acord? Hi ha una sèrie d'informació aquí, doncs, relativa a aquests arbres. L'espècie que és, el nom científic, si l'alçada és mitjana, el tipus de rec, etc, etc, etc. Doncs molt bé, això és un arxiu que a hores d'ara està en el meu ordinador. El vaig salvar. El desament és automàtic perquè l'estic consumint en Office 365 i, per tant, això ja s'ha desat sol. No havia fet cap canvi, però si l'hagués fet, això ja estaria desat. Molt bé, doncs anem a posar això al SharePoint, aquest espai on alguns de vosaltres sé que no hi sabeu accedir, encara no heu tingut la necessitat d'utilitzar-ho, doncs senzillament aneu aquí al OneDrive, sí, que és una de les maneres d'accedir al vostre espai de SharePoint, l'aplicació. Cliqueu aquí, al OneDrive, i això m'obre la carpeta, però és una carpeta que ja no és una carpeta del meu ordinador, sinó que és una carpeta que és el meu espai de OneDrive, sí? El meu espai com a Marc Torres, perdoneu, ara no sé què he fet. Ah, sí, estic al meu espai. Noteu que jo aquí també tinc una carpeta que es diu Instamaps, base codis, una sèrie d'arxius, etc, etc, etc. Molt bé, doncs jo el que vull és que aquest arxiu d'Arbres de Barcelona posar-lo aquí per poder-lo utilitzar des d'aquí de manera dinàmica. Ara posarem en valor aquestes paraules. Doncs vinc a la carpeta, que sí tinc en el meu ordinador, sí, i arrossego cap a la carpeta del SharePoint, aquí, perdoneu, exacte, vinc aquí. Espera, base codis no. Aquí, arbres BCN, arbres BCN, l'arrossego en el meu espai del SharePoint. Marc, podeu... Marc, perdona, sí. Només es veu la part d'Instamaps, hauries de posar les carpetes perquè només estem veient... Ah, gràcies, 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 gràcies. Pues fem-ho, ja ho he fet, però fem-ho. Tiqui, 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 aviam, deixeu-me veure... Vinc aquí, Epa! Vinc, deixo de compartir aquesta, comparteixo.
Aquesta. Vale. O sigui, només estàveu visualitzant la... Vale. Sí, quasi millor. Bueno, ja hi soc. Veieu? El que havia fet és senzillament arrossegar en drag and drop de la meva carpeta en el meu desktop d'aquest arxiu Arbres de Barcelona. Sí? Clar, ara dubto si us he ensenyat l'arxiu o no. Veig que no us l'he ensenyat, per tant, obro en un segon aquest arxiu per ensenyar-vos tot això que us deia, que tenia les coordenades, els noms dels arbres en català i en llatí i diferent informació relativa a aquest arxiu. Molt bé, aquest és l'arxiu, sí, i en aquest cas estic parlant de l'espai verd de, clico a la pestanya primera, que és la que llegirà Instamaps, de la Gran Via entre Bac de Roda i Extremadura. D'acord? Molt bé. Doncs què necessito jo per portar aquesta informació a Instamaps de manera dinàmica? Torno. El que necessito senzillament és clicar al botó de la dreta i dir que em dongui l'enllaç. Anem a fer un compartir, per exemple. Un compartir. Botó de la dreta sobre l'arxiu, compartir. Si aquest mapa l'ha de veure gent de fora, li hauré de dir que tothom que tingui l'enllaç pugui accedir, de manera que Instamaps també estigui autoritzat com a eina que no és pròpiament ningú de nosaltres també pugui utilitzar això. I aquí podria definir una sèrie de coses que tothom, i ja està, usuaris, persones, defineix, contrasenya no cal, doncs aplico. I en aplicar, doncs senzillament aquí em diu còpia l'enllaç, copio aquest enllaç i SharePoint, OneDrive, si voleu, ja em dona l'enllaç de SharePoint, el copio amb el botó aquest i directament vaig a això. Si no ho esteu veient, perquè em sembla que no ho esteu veient, només és una finestreta que ha aparegut emergent en el clicar amb el botó de la dreta. Eh? Però senzillament diu còpia i és el que he clicat després de dir que comparteixi amb tothom que tingui l'enllaç. Molt bé, perdoneu aquest d'això. Torno ara a compartir la carpeta que tenia abans d'Instamaps, perquè el procés ara sí que segueix a Instamaps. Vinc al Teams. Perdoneu, vinc a Teams, vinc aquí, deixo de compartir i comparteixo ara Instamaps. D'acord? En escassos 2-3 segons tindreu Instamaps. El David, si no és així, que m'ho xivi, però jo crec que ja sí. Molt bé. Doncs anem a fer amb aquest enllaç que tenim copiat a la memòria del nostre ordinador, d'acord? Doncs anem a pujar aquestes dades. Ara ja no ho pujarem com un fitxer, sinó que li diem que aquestes dades estan al núvol, d'acord? Són dades al núvol, sí? I aquí enllacem amb aquest arxiu d'aquí, d'acord? Senzillament aquí. Aquestes dades què són? Doncs el nom de la capa són arbres de Barcelona, arbres BCN. Sí? En quin format està? Doncs està, és un Excel, Mondo y Lirondo, malgrat nosaltres l'estàvem consumint des de l'Office 365, no hi ha problema, però al final és un Excel. Què conté? Aquí, com que és un format Excel, Instamaps, així com un GPX o un shapefile, el pot reconèixer molt ràpidament perquè són formats geogràfics que entenem bé, l'Excel podria contenir qualsevol cosa. Podria contenir adreces, codis de municipi, codis d'àrees bàsiques de salut, codis de països. Tots aquests codis nosaltres els entenem. I les geometries que estan intrínseques a Instamaps les oferim nosaltres per si algú puja, per exemple, a municipis i només té dades de codis de municipis, doncs nosaltres, pel camp codi, fem un join entre els codis que posa l'usuari i la seva informació i les geometries que també tenen codi d'Instamaps. Eh? Però en aquest cas, Instamaps ens detecta que hi ha coordenades, però li hem d'informar com es diuen aquests camps de coordenades. Em sembla recordar, no m'hi he fixat massa bé, eh? Però em sembla recordar que es deien longitud i latitud. Per tant, EPSG, ara ja sabem què significa, coordenades geogràfiques, i aquí li diem que consumeixi en dinàmic. Si jo fico en estàtic, seria el mateix que tenir aquest arxiu i arrossegar-lo
normal, com hem fet abans amb el GPX o amb el KML o amb el Shapefile. Però ara ho consumirem en dinàmic. Què vol dir això? Que Instamaps no pujarà aquestes geometries a la base de dades d'Instamaps, sinó que les consumirà, visualitzarà i categoritzarà i estilitzarà on the fly sense haver d'estar a la base de dades. Afegim aquesta informació. Si no m'he equivocat amb els camps, que no m'hi he fixat, la veritat és aquesta, bec aigua, si em permeteu. Si m'hagués equivocat, fàcilment em quedaria això rodant, no m'he equivocat, em quedaria aquest spinner rodant molta estona. Si això us passa, és que hi ha hagut algun error, sí? Hauríeu de revisar les dades, feu un F5 per refrescar el navegador i mireu què passa a les vostres dades, sí? Si no veieu què els hi passa, doncs ens escriviu, ens envieu el mapa, l'identificador del mapa i l'arxiu, si pot ser, i nosaltres us ajudarem a establir què passa. Molt bé, doncs aquesta és la informació. És informació que no està pujada a la base de dades d'Instamaps, tot i així, noteu que si clico, jo la puc visualitzar. D'acord? Arbres BCN. En aquest cas he clicat sobre un... No hi ha el nom català, per tant, això és una Robínia pseudoacàcia bessoniana. Bueno, pues exactament, no sé exactament què és. Algú de vosaltres, si tenim algun biòleg, pues segurament ho serà d'ell. Molt bé, ja tenim això. Anem a estilitzar això pues, en funció d'això, de quin és el tipus d'arbre que hi ha aquí. Això ja ho hem fet abans. Venim a estils, li diem que ens faci un mapa de categories, aquestes categories d'aquesta capa BCN d'arbres de BCN, i aquí no en tenim cap dubte que el camp que... Ah, nom català. Vale, nom... Aquí sí que surt, abans no sortia a la info window perquè no deu estar informat en aquest punt concret que jo he clicat. Eh? Nosaltres només informem de la informació que està plena. Aquí Instamaps ens torna a donar uns colors, haurien de... unes opcions i uns colors. Sí? Aquí hauríem de triar els que nosaltres ens interessin. Sí? No ho sé. Ara mateix, aquests dos que no tenen informació, un perquè té un guió, aquí faltaria normalitzar les dades o demanar, els simbolitzarem en gris. Estic canviant aquests colors que Instamaps em proposa, perquè al final sembla ser colors que no contenen aquesta informació, dos tipologies de gris. I el pollancre del Canadà el simbolitzarem amb un vermell llampant, doncs per tenir un referent de què és el que estem veient. Sí? Estilitzem això. Tant la pujada de dades com l'estilització, no dependre de la base de dades, normalment és ràpida. Ja ho tenim aquí estilitzat. Venim a capes per veure què és el que ha fet Instamaps. Novament tenim una capa mare, que és la que teníem en gris, i una capa i una visualització, en aquest cas, per categories, per tipus. Aquí hauríem de ficar pues, espècie. No sé si és la paraula que he d'utilitzar. Espècie, veieu? I aquí està espècie. En algun punt de per aquí amagat deu haver-hi una vermell, que és aquesta acàcia, però veig que majoritàriament estan posades per sectors. Sí? No sé on està l'acàcia, però hi ha de ser amagada per aquí sota. Noteu que hi ha una sèrie d'opcions que en treballant això, ja us dic, hi ha una sèrie d'inconvenients i una sèrie d'avantatges, una sèrie d'opcions que estan deshabilitades. Si jo vinc aquí a les opcions de capa, sí, pues aquí, per exemple, no la puc descarregar. No la puc descarregar perquè aquesta capa no està a Instamaps, sinó que la informació està al núvol. Eh? Tot i així, tinc aquesta opció que em permet veure a on estic enllaçant i veieu que al final hi ha un enllaç que és aquest propi del SharePoint on estem enllaçant. Des de fa poc hi hem posat la possibilitat de moure, de veure en mode capa, perdoneu, en mode taula, i aquí podríem posar aquesta acàcia del Canadà. Sí? Fer una cerca de l'acàcia del Canadà. Noteu que la taula, per no ralentir molt, normalment ens ensenya les 12 primeres files. Jo li podria demanar que me les ensenyés les 872, però dient-li aquí que me les ensenyi 50 o 25, però no ho faré perquè seria una mica lent. Ho proveu i jugueu vosaltres amb això. Molt bé, jo aquest mapa el vaig a publicar. Després veureu que encara farem una passa més per demostrar realment els beneficis del treball en dinàmic. Sí?
Anem-lo a publicar tal qual està, és un mapa molt senzillet, però està bé. Anem-lo a publicar, determinem que el nivell d'entrada podria ser aquest mateix, perquè es vegi tot. Sí, botó groc, botó de publicació. Noteu que en el moment de publicar a les capes he desactivat la capa mare perquè només estigui activa la visualització de la capa. Molt bé, botó groc, a publicar aquest mapa tal i com està. Com que no li hem donat un nom, li hem de donar. Arbres, en aquest cas és arbres de la Gran Via, perquè jo sóc un jardiner i estic treballant amb els arbres de la Gran Via. Aquí podria ficar molta informació, entre altres coses, la font de dades. Sí, atribuir una font de dades és una cosa molt bonica de fer. Sí, la privacitat, novament la llegenda. Aquí la llegenda és important? Sí, és important la llegenda. Molt bé. I la llegenda en aquest cas l'hem de treballar, li direm que sí, que la capa mare no cal que ens la representi. I en aquest cas, Instamaps, quan dona la llegenda, a més ens diu el número d'elements que ha trobat de cada un dels casos. Mireu, de Pollancre del Canadà no m'estranya que no l'haguem vist perquè només n'hi havia un. En aquest cas, de casos sense, amb un guionet o sense informar, n'hi havia 10. Aquí és el moment que podríem posar sense informar. Sí? Aquí estem millorant el mapa, sí? I aquí doncs, també sense informar, tot i que tinc el dubte, això ho hauríem de preguntar o visualitzar les metadades, opa, informar. Informar. Molt bé. I el que farem també és esborrar també aquests números d'aquí. Per què? Perquè ara, per art de màgia, farem que aquests números, en modificar l'arxiu que tenim en el Dropbox, no, perdoneu, en el SharePoint, també es modifiqui això. I com que això és part de la llegenda, no de les dades, ens convé esborrar-ho. És una d'aquestes coses que parlem quan treballem en dinàmic, d'acord? Llegenda, reutilització, no cal, paràmetres del visor, aquí hi ha paràmetres del visor. Pues, mireu, anem a fer una cosa en aquest cas. Li traurem la llegenda dinàmica i deixarem la llegenda compacta perquè pugueu visualitzar de què es tracta això de la llegenda compacta. I aspectes del visor també ho deixarem. Publiquem aquest mapa tal i com està ara. Anem a publicar. Aprofito per fer un glob d'aigua, permeteu-me. Molt bé, aquest mapa ja està publicat. Anem a visualitzar-ne el resultat. Molt bé, tenim el mapa publicat i aquí teniu la llegenda compacta, sí? És una llegenda que no es pot activar i desactivar, però noteu que és molt poc intrusiva i aquí teniu les dades relatives. La llegenda es pot, això sí, amagar i recuperar i puc clicar aquí. Això em diu arbres BCN permanentment perquè no he posat allò que us he dit abans de quin és el camp principal de la capa. Si ho hagués fet, aquí m'estaria dient doncs, cada una de les espècies que ha detectat, com que estava més amb un zoom tan llunyà, doncs me n'ha detectat moltes. Si jo m'apropo, doncs en aquest cas només em detecta aquest arbre en blau, que es tracta d'un pollancre gavatx. Doncs això mateix, aquest arbre en blau, d'acord? Molt bé. Molt bé. Vale, aquest és el mapa acabat. I aquest mapa ara ja té vida pròpia. Què vol dir que té vida pròpia? Molt bé, vol dir que el mapa tal i com està, si jo faig canvis en el SharePoint, en l'arxiu de SharePoint, Instamaps, cada vegada que s'obri o es refresqui amb un F5 i contra l'F5 el navegador, recuperarà la informació d'aquest arxiu. Per tant, si en vez d'haver-hi 800 arbres com teníem ara, n'hi ha 1.200 com ara tindrem, aquest arxiu, aquest mapa hauria de ser dinàmic, que per això la paraula, i adaptar-se a això. Doncs molt bé, doncs anem a l'arxiu, a la carpeta. Ara sí que us hauria de compartir novament. Espera, obriré l'arxiu prèviament i així us comparteixo directament l'Excel de l'Office 365 perquè vegueu exactament què estic fent. Molt bé, el tinc obert aquí. Exacte, ara comparteixo ja no la finestra d'abans, deixo de compartir, sinó que comparteixo, ara comparteixo aquesta d'aquí. Molt bé, en breus segons us trobareu que ja tenim compartit l'Excel de l'Office 365. D'acord,
Molt bé. Doncs, molt bé. Nosaltres fins ara hem pujat aquesta primera pestanya amb aquests 800 i pico arbres que teníem aquí pujats. Deixeu-me baixar per confirmar-ho. 873 menys un 872. Però ara ens han passat nova informació, perquè els nostres jardiners, que són molt treballadors, ens ha passat aquesta nova informació que tenim a la segona pestanya. Ho tinc preparat, però imagineu-vos que ens han enviat això en un correu electrònic i o com sigui. Molt bé, doncs jo el que vaig a fer és seleccionar tota aquesta informació, ja no la columna primera, sí? Seleccionaré totes aquestes files, sí? La primera columna no, perquè ja la tinc, i a més és igual, noteu que ha de ser igual, si no sí que armaríem un taco a les dades, i en aquesta primera pestanya, baix o baix de tot, per enganxar aquests nous elements que acabem de treballar, d'acord? Que ja no és entre Sant Joan de Malta i Bac de Roda, sinó és entre Selva de Mar i Sant Ramon de Penyafort. Per tant, aquí, si baixo més en aquest arxiu, noto que ara tinc ja 1.180 arbres en aquesta base de dades, petita base de dades. Molt bé, s'està desant, noteu que en treballar amb el 365 ja s'està desant automàticament, en el punt que jo vegi que està desat, sí? Llavors serà el moment d'anar a Instamaps i veure si després de refrescar o de tancar i obrir el navegador, doncs aquest mapa ja està actualitzant. Trobo que triga molt també a refrescar-se, a desar-se, ja l'ha desat. O sigui, realment el problema de connexió és evident. Torno a descompartir aquesta pantalla per compartir-vos novament Instamaps. Aquí. Molt bé, ara estem Instamaps. Noteu que estem novament en el no a l'editor, que també el tenim i el tenim aquí, però no el necessitem. No el necessitem. Nosaltres no cal que modifiquem aquest mapa en l'editor, sinó que el mapa s'hauria d'actualitzar sol. D'acord? Doncs venim aquí, observem una mica l'abast d'aquestes geometries, sí? D'on a on va, doncs des de prop dels Encants Vells, doncs la passa les Glòries fins a aquest tram on comença l'autopista. Doncs ara el que anem a fer és senzillament un Ctrl F5, que el que fa és refrescar el visor del mapa, que és on jo estic treballant. Si faig un Ctrl F5, sí que és veritat que a vegades és una mica difícil d'entendre. El temps aquest no és immediat, perquè aquest servidor, vés a saber on està, potser està als Estats Units, i triga un temps a recuperar la informació, a actualitzar la informació, sí? Però en realitat doncs, hi ha una mica, veieu, aquí ja hi ha més informació, jo crec que és aquest sector d'aquí, em sembla recordar, cliquem a les capes, veiem les capes i, perdoneu, activem i desactivem, exacte, i aquí el que, doncs s'ha afegit aquest nou, no sé com visualitzar-ho ara, aquestes, ja ho sé, perdoneu, aquestes capes d'aquí, exactament, que es corresponen ara entre les de Gran Via, Selva de Mar, i les de Sant Ramon de Penyafort, que són aquests que hem afegit, aquests 300 arbres més que hem afegit. Per tant, ja tenim fet un tercer mapa, un mapa que es consumeix en dinàmic, que no cal actuar sobre l'editor del mapa perquè la informació es recarregui. Sí, si algú entra en aquest mapa, recuperarà l'arxiu en l'estat que està aquest mapa, sí? I ho visualitzarà d'aquella manera. Sí, Ctrl F5 també és una manera de visualitzar sobre el navegador, doncs de refrescar aquesta informació. Això va bé doncs, perquè doncs, majoritàriament la gent que utilitza això Instamaps doncs és gent que potser és això, un grup de jardiners, de fet l'exemple és bo, que prefereixen que els que treballen sobre el territori omplin, els és més fàcil que omplin un Excel que no que hagin d'estar amb Instamaps amunt i avall. Llavors, l'únic que han de fer és, doncs, si han podat 30 arbres, informar que aquests arbres no estan podats i aquest canvi fet en aquest arxiu directament es reflecteix sobre el mapa i sobre les categoritzacions del mapa.
tanco aquest mapa, torno a la meva galeria personal, els meus mapes i els meus perfils, i anem a fer el darrer mapa d'Instamaps. Aquí tenim els tres mapes que he treballat fins ara, aquests tres d'aquí, i anem a fer-ne un de nou, un de darrer, un que us mostrarem una altra possibilitat molt diferenciada també de consumir fonts de dades des de, en aquest cas, des de l'API de Gencat de dades obertes, basada en una plataforma que es diu Sòcrata, i estirarem dades que tampoc estaran a la base de dades d'Instamaps, que no estaran en un núvol propi nostre, sinó que estaran en un servei, en un servidor d'informació, en aquest cas geogràfica, que és dades obertes de la Generalitat. Anem-ho a fer. Us proposo fer el mapa de... És un mapa que m'agrada molt perquè hi ha un discurs a darrere molt bonic i molt fàcil i exemplificador, que és el mapa dels rescats a muntanyes dels bombers a Catalunya. D'acord? Aquest mapa tampoc comença a Instamap, sinó que anem a recuperar les dades, dades obertes, Gencat, catàleg, exactament. Doncs aquí no trobo mai el que busco, em sembla que he entrat on no toca. Exacte, com sempre, és en aquest altre. El que diu catàleg no val catàleg, i on no diu catàleg sí que val catàleg. Bé, coses d'aquestes que hem d'acabar de millorar. Molt bé. Estic dins del catàleg de dades obertes de Gencat. Aquí, la Generalitat, la llei de transparència del 2014 obliga, l'Institut també, i tota la resta de les institucions, la Generalitat, però també ajuntaments, diputacions, etcètera, etcètera, a obrir les dades en què treballem. Sí, és un procés que fa anys que tenim al cap, encara no ho hem fet del tot i no ho hem fet del tot bé, però hi estem posats la gent de l'administració. Molt bé. Doncs aquí, en el catàleg, buscarem la paraula rescats i em retornarà una sèrie de datasets que tenen aquesta possibilitat, aquesta paraula dintre del seu nom o dintre de la descripció. Molt bé. Actuacions de salvaments al medi natural de bombers o per comarca i municipi. Em quedo amb aquest primer, clico salvaments al medi natural dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Realment la connexió meva observo que és molt lenta, perquè això també hauria de ser immediat. O sigui, no només em passa amb Instamaps, sinó que em passa amb el SharePoint i em passa amb tot. Estic al portal de les obertes i estic a la pàgina de metadades d'aquestes dades, d'acord? Us ho podríeu mirar, cada quan la freqüència d'actualització és variable, com puc fer l'atribució, què em puc esperar d'aquestes dades, etcètera, etcètera. Una de les coses que podria fer jo és exportar, sí? Aquestes dades em permeten exportar-les en diferents formats, per exemple, shapefile, sí? O KML, o CSV, o tots aquests d'aquí, o GeoJSON. GeoJSON és un format que ara utilitzarem, sí? Però no l'utilitzarem com a format d'arxiu. Ara veurem un petit matís, d'acord? Però això seria fer un mapa estàtic. Baixar ara l'arxiu d'aquí i pujar-lo a Instamaps seria fer un mapa estàtic. Jo el que vull és que sigui un mapa que a mesura que els bombers facin noves actuacions i les incorporin aquí, doncs en aquesta mesura també es vegin reflectides al mapa. Per tant, utilitzarem, volem un mapa dinàmic i per tant el que farem és anar aquí que diu API. Una API és una interfície de programació, sí, és una manera com els programadors poden accedir a les dades, aquestes mateixes dades, si jo fes un programa per consumir-les, doncs hi podria accedir d'una altra manera a través d'aquesta API. D'acord? Al final Instamaps és un programa i el que estem fent és accedint a aquestes dades i utilitzarem aquesta API. Vale. Noteu que aquí ja em dona el endpoint en anglès o punt final de la API. Què és això? Pues això senzillament és un link, que em permet accedir a aquestes dades des de l'enllaç del navegador. I en aquest cas, tal com me les està mostrant ara, estarien en format JSON. Molt bé. Posarem GeoJSON, CSV, com a Separated Values, doncs també seria una manera de consumir-ho. En aquest cas parlem de punts de rescats, no són ni polígons ni línies. Nosaltres utilitzarem GeoJSON. Què és GeoJSON? Molts potser no ho coneixeu, però segurament en el format web és el format geogràfic més extens, de fet és un estàndard, sí? I és una especificació geogràfica
concreta de JSON, que és l'altra que teníem. JSON és més generalista, GeoJSON és més pensat per dades geogràfiques. És un format d'arxiu? També pot ser un format d'arxiu perquè es pot salvar. Però, sobretot, és una manera de transmetre informació de mitjançant el navegador, mitjançant enllaços. Vaig a copiar això i ara us ensenyaré exactament què és el que he copiat. Ja diu copiat. I ara obro una finestra nova, una pestanya nova, i enganxo aquest arxiu. Què diu aquest, perdoneu, aquest enllaç? Què diu l'enllaç? Doncs diu que en el, dins de Transparència Catalunya, que és el portal de dades obertes de GenCat, hi ha un recurs que té un nom raro, però que al final nosaltres sabem que és aquest de rescats en muntanya, i que s'està exposant en format GeoJSON perquè així li hem demanat. Si jo faig intro, ara veureu primer en raw data i després el meu navegador està pensat per posar-ho bonic, que s'entendrà una miqueta més, que és aquest parset d'aquí. Està treballant en mostrar això d'una manera que s'entengui. Doncs veureu el que ens ha enviat. Noteu el que us ha enviat. Ens ha enviat una sèrie d'informació que té unes coordenades, perquè és tipus punt, i que aquestes coordenades per cada punt diu a quin any va passar, quin mes, quina longitud, quina latitud, quina és la tipologia del rescat, és aquest tal nom alt, el nom és una mica poc, informa poc, rescat en coves i pous en aquest cas, i aquí tingui informació UTM també veig, i el municipi que ha passat, etc etc. I aquí tinc punt per punt aquesta informació. Jo això ho podria salvar com a arxiu? Sí, senzillament botó de la dreta, des de com a, i a la meva carpeta em salvo aquest GeoJSON. Però és molt més interessant, de cara a fer un mapa dinàmic, copiar això, que de fet ho tenia copiat, i anar-ho a consumir, ja no des del navegador, sinó des del propi Instamaps. Doncs vinc a Instamaps, pestanya dades, deixem veure primer en quin color, bueno, amb un griset, bueno, es veurà poc, es veurà poc, però ja es veurà perquè després ho estilitzaré ràpid, o sigui, ja estarà bé. Vinc a dades al núvol, perquè és el que volem, i consumirem això, control, V baixa, i direm que ens carregui el que hi ha aquí. Nom de la capa, doncs rescat dels bombers, rescats a muntanya, d'acord? Format, doncs l'escullo, GeoJSON. Separador de camps, en GeoJSON no m'ha de preocupar. I sistema de coordenades, longitud i latitud. Estàtic o dinàmic? Dinàmic perquè s'actualitzi quan els bombers actualitzin, sí? I dades obertes ho incorpori. Afegim la capa. I ja ho tinc aquí. Aquí ja notem alguna cosa. Instamaps cada vegada que puja una capa fa zoom sobre el conjunt de les geometries. Hi ha alguna geometria aquí dalt al Pol Nord, no crec que hagin anat a buscar ningú, senzillament està escapada aquestes coordenades. Seria bo d'informar aquesta gent que aquestes coordenades estan escapades perquè ho poguessin millorar. I aquest és el conjunt d'aquests rescats que hi ha hagut darrerament a Catalunya, sí? Des del 2018, sembla ser. Ara el que anem a fer és que aquestes dades, que són molts punts i que sí que ens informen d'alguna cosa. Evidentment, al Pla de Lleida i a l'Edaños no hi ha gaire rescats, però volem que ens informin en funció de la tipologia dels rescats de muntanya. Per tant, anem als estils. Noteu que capes, el que tenim senzillament és una capa que es diu rescats. Sí? I anem novament a estilitzar estils per categories, i a categories li direm, doncs, que l'única capa que tenim rescats pel camp, aquest que tenia el nom estrany, tal nom alt, però al final era la tipologia, i, bueno, doncs, Instamats ha detectat que hi ha rescats en coves i pous, en muntanyes, en el medi marítim, en el medi fluvial, etc etc. Anem a donar colors associatius en aquesta paleta no pot ser que coves i pous sigui blau, coves i pous serà color terra o taronjat, rescats a muntanya, verd està bé, però el farem una mica més llampant, més fosquet, medi marítim evidentment serà un blau, en aquest cas clar, medi fluvial serà un blau fosc per poder determinar les diferències, i rescat de persones perdudes, que potser no hi tenim un color que associï tant, li donarem un vermellós. Senzillament,
sé, hauríem de veure si està en gamma, no acaba d'estar-ho, però senzillament amb aquests colors anem a estilitzar aquesta informació i veurem moltíssimes coses ja sobre aquestes dades. Molt bé, aquí tenim aquestes dades d'aquí, que ara ja ens parlen. Evidentment, els rescats en medi marítim són aquests blaus clars en zones marítimes. En certes zones, com a la Seu d'Urgell, en el canal veiem algun punt de rescats en medi fluvial, sí. Aquests són moltes vegades alguns rescats a les zones de les conduccions d'aigua que hi ha per la zona de Lleida, que se'ns cauen cotxes i coses d'aquestes que ens passen a vegades. Molt bé, aquestes dades ja ens informen més. Jo parlo sempre de torturar les dades fins que ho treguin tot, no? Doncs ja ens informen una mica més, sí? I ja comencem a notar que hi ha certes àrees com aquesta, sí, o com aquesta d'aquí, on hi ha un índex més elevat de rescats. Anem a seguir-les torturant i les torturarem ara fent una concentració per densitat. Veieu? Amb aquesta concentració tan ràpida d'aquests mateixos punts i sobre la mateixa capa, ja sembla clar que l'àrea de Barcelona, el Garraf és una zona problemàtica, que Collserol és una problemàtica, que evidentment el Montseny és una problemàtica i que evidentment aquesta àrea d'aquí, que és Montserrat, evidentment, també és una zona problemàtica. D'acord? Molt bé. A mesura que jo vaig fent zoom, Instamaps va modificant les àrees de concentració, adaptant-les a aquesta densitat de punts. Una altra possibilitat és l'agrupació, que també és una manera molt ràpida d'entendre quan els punts, quan hi ha molts punts i aquests molts punts ens amaguen al final la informació, doncs ara el que he creat és una nova visualització, aquí a capes, que és aquesta node concentració, que és aquesta d'aquí, podria desactivar-ho tot, que em diu que aquí hi ha 60, en aquest entorn d'aquí, que Instamaps genera automàticament, per un tema això de proximitat, doncs hi ha 69 rescats, d'acord? Doncs torno a engegar la capa aquesta de categories i amb aquestes dues doncs vaig disgregant doncs per veure quines són aquelles zones més problemàtiques a l'àrea, a la muntanya de Montserrat. Molt bé. Aquest mapa el vaig a publicar, després us faré unes mínimes conclusions, perquè el mapa sempre el que vol és anar... veure la informació, treballar-la, acabar tenint un discurs, analitzar aquestes dades i acabar extraient una idea. Ara extraurem una idea d'aquest mapa. En tot cas, permetreu-me que primerament anem al botó blau, la publiquem per dir que vam treballar realment. Rescats de muntanya. Muntanya. Aquí hauríem d'atribuir a dades obertes. Podríem posar un àlies ICGC. La llegenda és necessària en aquest cas? Sí, la llegenda en aquest cas és necessari. Podem deixar tant aquestes com aquests 5 elements amb la mateixa cosa que fèiem abans, i és que seria bo treure aquests números perquè poden ser variables en tractar-se d'un mapa dinàmic. Sí, aquí escurçonarem el de barrancs i rius i deixarem en mode fluvial, que jo crec que ja s'entén bastant. Reutilització, paràmetres del visor, possibilitat de posar icones. Anem a publicar. Molt bé. Publiquem el mapa i Instamaps ens dona l'enllaç al editor final d'aquest mapa. Molt bé. Aquí el tenim, tant amb l'agrupació com amb els diferents punts. Molt bé, si cliquéssim en un d'aquests punts, doncs obtindríem la informació referent a això, d'acord? Molt bé, què hi ha aquí darrere? Doncs jo crec que tots sabeu que els rescats de muntanya estan pujant, cada vegada som més atrevits, abans anaven excursionistes equipats, ara van Kilian Jornets amb samarreta, sí, amb tots els respectes als Kilian Jornets, que sabeu que és un prom del nostre país i tots els seus hereus també, però ens passa això. I a més, el segon problema és que el mapa paper que duien abans uns l'hem convertit en un telèfon digital. El que no sap la gent és que en ciutat els telèfons consumeixen molt poc quan la localització està activa perquè no utilitzen els sistemes GPS. Aquí a la casa hauríem de dir GNSS,
perquè inclou el xin. Els nostres telèfons nosaltres no ho sabem, però a part del GPS americà ja utilitzen, si té menys de 3 anys, GLONASS europeu, Beidou xino, GLONASS rus, Beidou xino, Galileu europeu, sí? I quan estem a ciutat no utilitzen aquest traquejar aquests satèl·lits, que té molt consum d'energia, sinó que utilitzen les nostres wifi, els nostres routers wifi. El senyor de l'Street View no només fa fotos als carrers, sinó que analitza intensitat en els nostres routers. Llavors, si un senyor que està al carrer li demana on està, el primer que fan, sense engegar el GPS del senyor del mòbil, sí, és mirar a prop de quin wifi està. I per intensitat i per trilateració, el que fan és acabar donant una posició. Molt bé, això a Barcelona funciona i això té molt poc consum energètic. Però quan jo, refiat de que la meva localització la tinc i la tinc tot el dia i no és per mi un problema la bateria, me'n vaig a Montserrat, on només els monjos tenen el seu magnífic router, llavors això no és suficient per posicionar-me i automàticament, especialment en Android, se m'activa, no sé, iPhone no soc tan expert, se m'activa el sistema satelital, aquest sí, GNSS. Què consumeix molt més? Que fa que a les 3-4 hores, com a molt, la meva bateria se fos i que quan s'enfon la bateria, amb què em quedo? Pues em quedo sense possibilitat de geoposicionament, sense saber on estic, sense mapa i sense sistema de comunicar-me, perquè ja no em puc comunicar amb ningú. Per tant, aquest és un mapa molt bé, que les escoles està utilitzant-se molt per fer la reflexió als alumnes de que, bueno, que o mapa paper o plan B amb un powerbank de bateria, però que no ens passi això perquè ens està costant molt de diners. Especialment de gravetat a Montserrat, on molta gent es fica per canals on baixar és possible, però pujar és impossible. I quan no sabem on són, un que ha baixat i no pot pujar, el problema és gravíssim. Aquest és el tercer mapa que volia fer. Tanco aquest mapa. Perdoneu, no sé què he tancat. Tanco l'arxiu aquest. Me'n torno senzillament. No, diguem que ara havia quedat que el David em donarà... Jo puc descompartir la meva pantalla. Espereu, vaig a Teams, descomparteixo la pantalla perquè ja estic. I si el David i el Salo els sembla bé, podríem obrir com un torn de preguntes on tots poguessin preguntar. Veig que hi ha... Vale. No sé, em sentiu ara a mi? David. O Salva. Desmutegeu el vostre d'això i potser si podem fer faríem una sèrie de preguntes ara. Comparteix. Marc, sí. Si vas a preguntes i respostes, a question and answers, veuràs les que hem anat publicant del que ha anat preguntant la gent al llarg de la sessió. Ah, molt bé. Preguntes i respostes. És I això està... Aquí les tinc. A dalt a la dreta. Molt bé. Doncs vinga, vaig a resoldre coses. La sessió s'està gravant, ja la respost si s'està gravant. Hi ha algun control, la Dolors Barrot, algun control sobre l'autenticitat del nom de l'autor? No, nosaltres sobretot el tema de la informació i de l'autenticitat de l'autor no tenim aquest control. L'únic que tenim és la possibilitat de que sigui denunciat si això no és així. Sí? Instamats funciona, es fa d'una manera que és amb el mínim producte viable, que vol dir que el que desenvolupem és el que demana l'usuari i quan ho demana ho desenvolupem a mínims. Si l'usuari veiem que ell, el que ho ha demanat i molts més, ho utilitzen, llavors es continua el desenvolupament. Sí? És una manera d'avançar que et permet avançar només en allò que realment és pràctic per la majoria dels usuaris. Però si ningú ho demana, o ho demana només algú, doncs llavors es pot considerar, però sempre acaba passant al to-do list allò que demana la majoria. Ho dic perquè, Dolors, això seria una cosa que jo juzgo que seria importantíssima,
però no passa res. També és cert que moltes vegades aquestes coses, quina expressió utilitzar, bueno, al final el demostrador és el que passa. Tenim moltíssima administració que està publicant Instamaps i fins ara no hem tingut el problema de que algú s'hagi passat per algú altre, eh? Fins ara. No vol dir que no pugui passar. Molt bé, el Jordi ens demana per quan s'obri el torn de preguntes. Des de la Unitat de Geologia Regional estem treballant en mapificar certa informació del camp obtinguda darrerament mitjançant Instamaps i ens hem trobat amb certes dificultats. Us faig arribar dos dubtes. Molt bé. El primer, carregar una taula Excel des de OneDrive per crear una capa. No ens permet donar rang de capa mare a la subcapa. No, això ho he contestat. És un tema que si es treballa en dinàmic, això no ho tenim implementat. Això no ets el primer, Jordi, que ho demana, per tant, ho podem valorar. Eh? O sigui, veus, aquí també podria ser un demostrador. No hi ha la icona perquè no està implementat. També moltes vegades coses que ens han demanat el desenvolupament d'Instamaps, hi ha molts usuaris a demanar i pocs desenvolupadors a darrere i hem de prioritzar molt les coses. Sí? I en aquest cas, per exemple, sí que va quedar clar que en estàtic era imprescindible, fins i tot per altres eines que nosaltres mateixos estem desenvolupant, com serà Context Maps algun dia, aquesta base que alguns de vosaltres esteu treballant, que tenim una eina que permetrà treballar en aquesta base, doncs per això ho vam veure necessari nosaltres mateixos. Sí? En el cap del dinàmic veig que ho veu demanant, per tant ho posarem a la to-do list, ho acabarem de valorar i es pot solucionar, la resposta és sí, tot és solucionable, l'únic problema és si tenim la força per fer-ho i la priorització. I la segona pregunta és que al crear un mapa amb fotografies guardades al OneDrive funciona perfectament dins del visor del nostre compte, però en compartir el link per visualitzar no es carreguen les fotografies. Bueno, suposo que és un tema de permisos. Doneu, perquè jo això mateix ho he fet sense problemes, doneu permisos perquè tothom que tingui l'enllaç pugui arribar fins a aquestes fotografies. Altrament, Instamaps no hi podrà arribar perquè al final troba que és un element estrany de, que no és un usuari de la nostra casa i aquest és el problema. Però si li dones aquests permisos a les fotografies, està bé. També hi ha un dels vídeos un dels vídeos on fax, no ho sé recordar, que explica com extreure totes aquestes fotografies, no una per una, sinó directament amb un extractor d'enllaços que hi ha com a plugin de Chrome. Ho dic per si us interessa. Crec que en un FAQ, diria, dels últims, està explicat. Molt bé, més. Gràcies per endavant, Marc i Geostartes. Gràcies a posteriori. La Dulcis ens demana, hola a tots, moltes gràcies per la sessió. M'agrada conèixer en detall com es gestionen les etiquetes. Les etiquetes es gestionen tal i com les he estipulat. En un moment donat, i potser per això ho pregunta la Dulcis, vam intentar que les etiquetes i les geometries es poguessin mostrar amb uns determinats nivells de zoom. Però quan un desenvolupa, al final aprèn dels errors, hi ha altres errors dels que és impossible aprendre. I aquest justament és un perquè no ens hem ensortit en el control de que es puguin veure unes etiquetes amb un i geometries per uns nivells de zoom i altres no. Això descontrolava tot, les etiquetes, les geometries, i vam haver de tirar enrere una cosa que ja estava implementada perquè eren més els problemes que els beneficis per l'usuari. Dulcis, parlem-ne, tornem-ho a mirar i si no fa exactament el que voleu, parlem-ne, d'acord? El David Morador diu, anem publicant preguntes, però recordeu que el Marc ha dit que la respondrà al final de la presentació. Torna a ser cert i potser serà el moment ara de dir si algú té alguna pregunta, perquè a mi em sembla que totes estan resoltes fins ara mateix, les que hi havia aquí al Question and Answers. Què dieu? Estan resoltes? Algú vol fer una pregunta? Podem fer un micro on i digui que algú ens digui la seva? Què voleu fer, David i Salva? Marc, moltes gràcies per tot. En principi no hi ha cap més pregunta. I, si us sembla, ho donaríem per acabar. Vale,
Jo afegeixo, si no ho diu el David, ho dic jo, de que em sembla que si ens hem sortit, perquè també teníem, estem pagant la novetada en gravar amb això, tindrem aquesta gravada, aquesta presentació, la pujarem a YouTube, potser, i així tots la podrem utilitzar, fins i tot els companys que avui, per lo que sigui, no han pogut venir. Jo, per la meva part, només agrair-vos en nom de la gent de Geostar, que estem darrere de fer aquesta eina, i evidentment a tothom els que heu intervingut perquè sigui possible, o sigui, al final a tot l'institut, i especialment al David i al Salva per haver organitzat la sessió. D'acord? Moltes gràcies.